Balón y te saludan desde el Estadio Municipal de Castalia a Castelló en el segon dels derbis de la Comunitat Valenciana. Ja tenim un representant per a la pròxima ronda, el Villarreal, que ha guanyat en l'últim minut i de penal al conjunt de l'Alacant. I n'hi haurà un altre equip valencià que eixirà de l'enfrontament directe entre el Castelló i el València. Quan anem a repassar les formacions inicials per part del València, jugaran inicialment Palop a la porteria dorsal número 13, com a jugadors de camp en defensa de dreta esquerra. Garrido número 12, Ayala número 4, Navarro número 17, Soriano número 27, per al centre del camp Rufete per la dreta dorsal 19, Leix per a Sissoko dorsal 25 i Albelda número 6, a l'esquerra Canovio dorsal 16, en la mitja punta fent de Pablo i Marvista amb el número 20 i com a home més avançat Juan Sánchez dorsal número 11. Assentats a la banqueta, al costat de Rafael Benítez, porter suplent Santiago Cañizares, i com a jugadors de camp, Marchena, Oliveira, Baraja i Jorge López. Com saben, sistema Copa, només se poden assentar a la banqueta 5 jugadors suplents, no com en la Lliga, que en poden haver 3 més. Passem a la formació del conjunt propietari de Castalia, del Club Esportiu Castelló, que jugarà dorsal número 1, Oliva, a la porteria, i com a jugadors de camp, també de dreta esquerra en defensa, dorsal 2, Espeleta, dorsal 5, Mora, dorsal 4 i capità Miguel, dorsal 3, Palacios, centre de camp, Ollés per la dreta, dorsal 11, Melgar 8, d'Albert 6, Juanjo amb el número 10 per a completar la medular, Serrano la mitja punta, dorsal 7, com a home més avançat, Eloi amb el número 9. A la banqueta, al costat de José Luis Oltra, s'assentaran com a porter suplent Raúl, dorsal número 13, i els jugadors de camp, Rodri amb el número 12, Castell amb el 14, Quero amb el 15, Fuentes amb el número 16, Marcos. Jo crec que hi ha una errada, almenys l'alineació que ens havien donat. Figurava Marcos amb el dorsal número 16 com a suplent. No sé si hi ha hagut un canvi d'última hora. I finalment el davanter de Gandia, que no juga des del 29 de juny, ha sigut reemplaçat per un altre jugador. Este és l'àrbitre del partit, Jesús Tellez Sánchez, català de 35 anys, és administratiu. I esta és la tercera temporada en primera. El València li ha dirigit 4 partits, amb ell no ha perdut mai 3 victòries. Un empat. Rafa Fernández i Novoa Robles l'acompanyen a les bandes. Quart àrbitre, Álvarez Izquierdo. I anem a saludar al nostre comentarista habitual, José Miquel Torres, bona nit. Molt bona nit, Miquel Ángel. Anem amb les claus d'este partit en el que jo diria de principi que no hi ha distàncies entre un segon ala i un primera. A més han tingut la prova molt fehaciente en el Villarreal i l'Alacant. Un Alacant que ha plantat cara a una primera divisió, sobretot també ha ajudat per l'estat del camp. La veritat és que no donava per a fer molta filigrana i posar-se la qualitat tècnica que sí té el Villarreal en front d'un Alacant que la veritat és que en aquest tipus de partits sobretot la motivació i l'aspecte físic tenen molt a dir. Eixa motivació, eixa il·lusió que tenen els equips teòricament inferiors poden sobretot contrarrestar la capacitat tècnica que sí té en aquest cas el València. València, jo suposo que Benítez s'haurà alentat per a des del primer minut estar concentrats, no donar massa avantatge, és a dir, no permitir que el Castelló puga a començar a jugar a futbol, a créixer com a futbolísticament i per tant jo crec que l'objectiu del València és fer ràpidament un gol i intentar que el Castelló no emple les seues armes perquè ens han donat compte que el Castelló sobretot en Lliga estan donant la seva mesura encara que en casa sí que té més problemes però la veritat és que se pot veure un bon partit. Xavier Robert, hi ha molt d'ambient però no s'han omplit les graderies de Castalia. No s'han acabat d'omplir les graderies de Castalia, però sí que podem dir que hi ha una molt bona entrada. Havia despertat molta il·lusió aquesta eliminatòria de Copa entre l'aficionat i la ciutat de Castelló. I ara ja comença aquest partit, comença a rodar el baló, que comença també en una miqueta de retard degut a aquesta rebuda amb nombrosos rotllos de paper que han llançat els seguidors blanc i negre sobre la gespa de Castalia. Quan juga Espeleta per al Castelló, intentava endur-se la mista, la pilota arrere per a que jugui Mora. El baló en direcció a Melgar. Melgar que intenta fer la passada en curt cap a Eloi. Eloi que ha baixat a rebre la pilota, s'assenyala falta de David Albelda. Baló per al Castelló. Ja hem vist la primera premissa de Benítez, és a dir, aquesta pressió que habitualment fa l'equip valencianista a l'eixida del baló. Basculant moltíssim, moltes ajudes, molt replegat l'equip en dues línies, els dos mig centres recolzant a la línia defensiva i això va fer... Sobretot el que permetirà és que el València furti els balons en zones més perilloses i munti el contraatac. Com en aquesta ocasió en la que intentava endur-se la pilota, Rufete no ho ha aconseguit. Hi haurà baló cap al centre, ha jugat de primeres Miguel.
mixtas que está este sobre el herba de Castalia. Y Ana Mores y finalmente ha llançado el balón fuera de banda Juanjo para que pueda rebre asistencia al jugador valencianista. Sí, y hasta el doctor Candel preparado en estos momentos entra al terreno del juego para atendre al davanter valencianista mientras Oliveiras disposa a calfar. La falta feta per de Albert. El joc interromput a Castalia. Parlaven del retardament en l'inici del partit pels llançaments de rotllos de paper higiènic, però també hi ha hagut prolegòmens, encara que dins del temps previ a l'assenyalat en un principi per a l'inici del partit, que era a les 10 en punt de la nit. I és que han eixit els protagonistes dels enfrontaments que hi ha hagut, només dos en tota la història de la Copa, entre el Castelló i el València. L'any 61, després parlarem d'aquests enfrontaments, i l'any 73, amb un balanç d'una classificació per a cadascú. En el 61 el València, en el 73 el Castelló. Els Piquer, Mestre, Claramunt, Cela, Forment han eixit al rectangle de joc i han rebut l'homenatge dels seguidors d'un i altre equip. Oliveira ha eixit per a fer exercicis d'acalfament per a que pugui rebre mixta l'assistència, i si finalment és substituït seria el brasiler, que du 3 gols consecutius, el que saltaria al camp. Marcà s'estrena en sol en el partit de la UEFA i després li marca el Madrid i el Barça. No devem oblidar tampoc que avui el València que s'enfronta al Castelló és el líder de la Lliga. Lideratge que aconseguia en el partit davant el Madrid. Va fer una defensa brillantíssima al Camp Nou. I ho serà una setmana més perquè este cap de setmana no hi ha competició de Lliga pel compromís de la selecció espanyola que s'enfronta a Armènia el proper dissabte. Ha jugat Espeleta, el baló a un costat, intentava recuperar-lo el conjunt valencianista, ho ha aconseguit finalment, s'endú la pilota al Belda, li ha pres ara la posició i una nova falta del de la Pobla Llarga. Però ha sigut un poquet la falta de la impotència, perquè li havia pres molt bé la posició Melgar. Sí, ha sigut molt intel·ligent, ha ficat Melgar el cos davant de l'espenta d'Albelda i ahir ja pràcticament ja fa falta. No ha sigut, ha sigut més aparatosa perquè el jugador, perquè Melgar, el jugador del Castelló, s'ha llançat ràpidament, però la pressió del València ha sigut molt efectiva i ahir és on està recuperant bastant balons. A partir d'ahir és on llança la contra. El que tu comentaves, Miquel Àngel, del dispositiu defensiu del València, sí, és cert que en Barcelona ha fet un gran partit defensiu, molt compacte, molt ordenat, disciplinat, però també és cert que va llançar la contra amb moltíssima efectivitat. Haver pogut aprofitar inclús molt més per a fer més ventatge en el marcador, però la veritat és que això és el joc un poc del València, evidentment, i aquesta precisió en les passades per a muntar la contra va donar-li molts punts. Un joc que, per cert, també és un poc el patró que segueix José Luis Oltra en el Castelló, a partir d'un treball conjunt, sòlid, de tot l'equip, tractar de sorprendre el rival. Per tant, avui veiem dos receptes ben paregudes quan s'acaba d'assenyalar el primer fora de joc. I estava, efectivament, fora de joc mixta. Encara que així des de darrere, pràcticament, però jo crec que sí que ha caigut en aquesta ocasió fora de joc. El que està faltant-li un poc durant aquesta temporada al Castelló és un poc en aquestes tasques de canalització al centre del camp. La veritat és que en referència a l'any passat ha tingut moltes baixes, ha tingut les baixes sobretot d'Abel Boades, de Juan Navarro, o menys que el mateix Chito, o menys que Nisa Medular feia molt de joc, i en aquesta ocasió, aquest any, està faltant-li un poc de creació en aquest centre del camp. Atenció a Mista, Sissoko, que és qui s'ha dut finalment la pilota, continua Momo Sissoko, obertura a la dreta on està Rufete que intenta fer la bicicleta i finalment hi haurà servici de banda, però serà favorable al Castelló. Molt ben replegat el Castelló. La veritat és que tant Mora com Miguel estan ordenant molt bé la defensa. Es costa un poquet més eixir, la pilota va controlar millor per aquesta banda dreta en Espeleta, no tant en Palacio, però la veritat és que estan aguantant sobretot aquesta capacitat que ha tingut o que ha mostrat el València des del principi d'anar a per el partit per a evitar sorpreses. Això diu molt a les clares que Benítez ha leccionat un poc els seus futbolistes per a evitar aquest tipus de situacions, aquestes sorpreses que pugui donar l'equip teòricament inferior. El baló que el recupera el València, parlant de les baixes del Castelló, Verdú, Besalduc, Xavi Sánchez, Xavi Gràcia, Fuentes i Quero, este últim lesionat diumenge al camp del Nàstic de Tarragona. Per part del València, Fabio Aurelio, Xisco, Pellegrino, baixes per lesió i per decisió tècnica, Aymar, Curro Torres, Carboni i Vicente. Són els jugadors que no s'han desplaçat a Castelló. Com a novetat, el debut en Copa, que no en Lliga,
del lateral esquerre, nascut a Ontinyent fa 20 anys, César Soriano, un jugador que ingressà als 16 anys en l'escola valencianista i que debutà la darrera temporada a Sevilla en l'última jornada de la competició de Lliga. Això ja estava cantant, no fou alineat en el partit que juga el València B davant el Barça B, perquè Benítez volia veure este jugador en acció, i a banda, Carboni en estos moments no té repòs perquè Fabio Aurelio, com saben, està lesionat. Efectivament, això és donar més minuts o donar-li menys minuts a Carboni, que evidentment té un desgast major perquè no té relleu ahir. Ja Benítez va comentar a Boro que tenia que descansar i, per tant, dosificar un poquet a l'italià. Primer baló que toca Oliva, el porter de l'equip de la Plana, que fa ja el servici llarg. Busquen en punta Eloi. S'assenyala falta al descans a Santa Coloma. Gramenet 0, Barça 0. La Copa ja saben que té pràcticament espantats tots els equips de primera divisió. I no espera menys, perquè n'hi ha molt de ploró. I quan parle de plorons, del primer que em ve a la memòria és de l'entrenador del Deportivo de la Coruña, Javier Irureta, als que no els agrada l'actual sistema de competició, perquè cauen molts equips grans. Atenció a esta ocasió per al Castelló. El baló finalment per a que Palop envie en direcció al córner. Primer per al Castelló. Molt bé, ara la jugada trenada primer per banda dreta i després canviant en la banda de Palacio, buscant les bandes, una de les premisses dels equips de José Luis Oltra. I a més tenen moltes alternatives, sobretot en la part de dalt, en Eloi, en Serrano, el mateix Marcos que està lesionat, però tenen moltes alternatives ofensives. Atenció al llançament des de l'esquerra. Juan Portillo marca el segon al camp del Sanse, per tant, en estos moments ja la segona part. San Sebastián de los Reyes 0, Real Madrid 2. Per tant, de moment, no hi ha sorpreses en els partits més avançats. S'ha classificat el Villarreal, encara que a punta està de jugar la pròrroga al Rico Pérez, el camp on l'any passat l'Hèrcules el deixà fora en la competició del CAO. De moment guanya el Madrid, empata el Barça, empata l'Atlètic de Bilbao al camp del Torrelavega, empata el Depor a Compostela, empata el València-Castalla. I parlava de que estan tots els equips de primera espantats, perquè en la 2000-2001 queien 12 equips en les dues primeres rondes, 12 equips de primera divisió. Els mateixos en la 2001-2002 i 10 en la 2002-2003. I això són molts diners que deixen de recaptar. Sí, però això té la contrapartida. És a dir, els equips menuts, la veritat és que tenen la possibilitat de fer calaix dos o tres vegades en funció d'on arriben en la Copa, i ajuda moltíssim perquè cobreixen pràcticament la temporada en dos taquillatges bons. Quan juga el Castelló, que intenta dur la iniciativa a camí del minut 9 d'esta primera part, sense gols a Castelló. Ha jugat Albelda. Baló de Canovio. Albelda novament. Ara topat Mista. Ha buscat la falta. Però el baló finalment serà per a Oliva. Molt intel·ligent ara Miguel, que ha ficat el cos per a que no poguera progressar Mista. Ha fet una pantalla i la veritat és que molt intel·ligent. Quan juga la pressió del València de nou. Era Miguel qui feia el llançament. El baló per a Sissoko. Ha recuperat el Castelló. Torna a endur-se la Mista, demanava en falta als seguidors del conjunt de la Plana. Llança Mista des de lluny, el baló fora. Sí, no era mala intenció, estava adelantat Oliva. La veritat és que estava fent un poc les tasques d'home lliure perquè l'equip estava eixint i, per tant, eixia la posició idònia del porter. En aquest cas, Mista ha volgut sorprendre, però se n'ha anat massa lluny. Xavier Oliva, 27 anys, arriba al conjunt de Castalia procedent de l'Hospitalet. És un Oliva que ha rebut ofertes d'equip de superior categoria, perquè l'any passat la veritat és que jo crec que sols li van fer un parell de gols al principi, però de penal. Ha rebutjat Ayala, baló en direcció a Garrido. El de Torrent que fa llançament llarg. Avantatge per a la defensa de la Plana i el baló finalment per a Oliva. Està tenint un xocote problema el València, i és que quan furta el baló ràpidament, a partir d'aquestes posicions sí que munta la contra, però després, a l'hora de la elaboració de la jugada, és el Belda el que està agarrant un poquet més de protagonisme. No està apareixent massa a Sissoko, i això fa que tinga més problemes per a progressar en el joc el València. Té que llançar pilotades llargues a Canovio, a Mista, a Sánchez. El remat de Sánchez, després de l'assistència de Canovio, i primera volta en la que el València arriba com a producte d'una jugada ben entrenada.
Havia assenyalat la falta Tellez Sánchez. Està tenint un bon ritme de joc el partit. Està, la veritat és que estan donant-li molta velocitat al baló, està viu el partit. I és que no devem oblidar que la banqueta del conjunt propietari de Castalia s'assenta un estratega molt jove, li diuen José Luis Oltra, té 34 anys, està la segona temporada, arribar l'any passat al conjunt de Castalia de la mà de Fernando Gómez Colomer i procedent del Catarroja, amb poca experiència com a entrenador, només en la preferent, però fou una aposta de futur. En la primera temporada feu campió el Castelló i només en perdre un partit en la lligueta, el més decisiu de tots a la Condomina, el Ciutat de Múrcia li talla el camí a la segona divisió. I este és el segon intent del projecte actual del Castelló, amb Oltra a la banqueta i en la direcció esportiva del club Fernando. Torna la càrrega al Castelló. Valor que llançarà Palacios en direcció a la porta de César per Palop. Ara s'enganya Palacios perquè havia entrenat perfectament la jugada, ara diu que té un poquet més de paciència, inclús intentar encarar a Garrido o recolzar-se en el desmarc que havia fet perfectament Melgar per a canviar l'orientació del joc o inclús fer superioritat ahí en banda per a fer dos contra un i anar-se'n en facilitat d'un Garrido que no estava assistit en esta ocasió per al seu interior, en este cas Rufete. Pues l'Atlètic de Bilbao que s'avança al camp de la Gimnàstica de Torrelavega. Gimnàstica 0, Atlètic de Bilbao 1. Els equips que no volen sorpreses, l'antic rei de copes, l'Atlètic de Bilbao, que li va deixar al Barça en les últimes temporades com a conjunt rei de copes. En un punt pràcticament el Barça, l'Atlètic de Madrid i l'Atlètic de Bilbao. De moment Rafa Benítez demanant als seus homes que pressionen un poc més amunt els seus davanters, que pugen un poc més a pressionar en l'eixida del baló, per tant que el Castelló tingui alguna complicació en aquesta eixida, en un partit que de moment els dos conjunts estan posant-li molt de ritme i moltíssimes ganes. Baló per a Momo Sissoko, Sissoko que mirava d'obrir per a Canovio, ha tallat Espeleta. El baló finalment en defensa l'ha jugat Mora, pilotada llarga per a que córrega David Navarro, el del port de segon per a Andreu Palop, llança Andreu Palop en direcció a Canovio, Canovio per a Sissoko, ara no ha estat encertat Sissoko, no està bé en el control de l'esfèric, el baló que el tallarà Navarro, Sissoko, Canovio, novament Sissoko, el joc a Policatara, assenyala falta a Tellez Sánchez, baló per al València. S'ha costat un poc més d'Albert i Melgar i Emissa Medular, està costant un poc més al València tindre aquesta serenitat per a poder enllaçar amb la gent de dalt. I una aposta la de José Luis Oltra avui per d'Albert, un jove de la casa que ha jugat dos partits com a titular en el present campionat, contra el Cartagena fora, contra el Barça B a casa, i que avui li ha tret el lloc a Rodri, un dels jugadors habituals fitxat per a la present temporada, i que de moment en este partit que tanta il·lusió ha generat i tan important per al Club Esportiu Castelló li ha donat la responsabilitat. Atenció a Juanjo, que se'n va per l'esquerra, continua Juanjo, arrossega el Belda, el baló finalment l'ha tallat Ayala, però pot recuperar el Castelló en la línia de migcampistes, la passada de Melgar, el baló finalment que acabarà perdent-se per la línia de banda, serà servici lateral per a l'equip de Castalla. Molt bé Melgar, a més està erigint en el líder del Castelló en el centre del camp, on Oltra, i a més ho ha comentat perfectament Xavi Robert, està buscant aquest home canalitzador, en ell l'ha trobat, però té que buscar l'equilibri. Ha provat en Castells, en Luis Vázquez, d'Albert, també en molts partits, Rodri, però pareix que li falta alguna cosa de fluïdesa en aquest centre del camp a Castelló, però pareix ser que en Melgar està... ha topetat l'home adequat. Miriam Benítez Castell, que li falta potser és l'home que actua per darrere de Melgar, que li cobrisca un poc l'esquena, que faci un poc el treball brut al mig del camp, i en aquest moment és potser la posició que té menys continuïtat en el Club Esportiu Castelló, i de moment veiem el jove de Benlloc, d'Albert, bona senyal també per als seguidors que sempre s'alegren que un jugador del planter també tinga presència en el primer equip. Problemes per Andreu Palop i novament se'n va a Tellez Sánchez per a parlar amb Juan Carlos Vidal, el delegat de camp del Castelló. Suposo que per a dir-li que així no pot continuar el partit en els llançaments dels rotllos estos de paper higiènic. Ja s'ha retardat en l'inici, 8 minuts, i ara és cada volta que Andreu Palop va de traure. L'inici ens ha vingut bé, tot s'hi ha dit a la tele, perquè estàvem en el partit de l'Alacant, però vaja, més ja no.
Bé, aprofitem per a recordar que la Copa tindrà continuïtat demà per punt 2, dos partits més a les 8 de la nit en directe per punt 2 i des de l'Olímpic de Terrassa, Terrassa-Llevant. I a les 9 i mitja, amb solapament en mitja hora dels dos partits, després ja amb este segon partit íntegrament en directe, atenció a aquesta floritura de Juan Roca, a punt està de sorprendre Andreu Palau, de fora dia, a les 9 i mitja, el partit Elche Espanyol. Molt bé, Juanjo. A més, està en un moment dolç, un dels revulsius del Castelló, en la banda esquerra, la veritat és que està treballant moltíssim, va tenir l'oportunitat de veure el davant del Nàstic de Tarragona, va fer un partit sensacional. Ara està amb moltíssima confiança i quan un jugador o un futbolista està en aquestes condicions, evidentment ho prova tot. Pues y Juanjo, que bueno, anem a veure quant de rato pot durar, quan se li acaba assenyalant el fora de joc al Club Esportiu Castelló, perquè va tindre molèsties en el partit d'ixe contra el Nàstic, només hi han hagut dos dies de recuperació, ahir pràcticament no va poder entrenar, i avui s'ha trobat un poc millor i no ha volgut perdre's este partit, però anem a veure quants minuts pot durar a ple rendiment. Diego Tristán marca per al Deportivo de la Coruña a San Lázaro, ja en la segona part, Compostela 0, Deportivo de la Coruña 1. Ja ho dèiem al principi, els primers s'espavilen, no volen sorpreses, perquè ja estan escarmentats des que s'implanta novament este sistema de partit únic en les dues rondes, en esta i en la pròxima. Després ja seran partits en el sistema tradicional d'anar i tornada. I és que per al València i per als seguidors del València ja és trist que fa tres temporades que no veuen futbol de Copa en Mestalla, perquè el València ha caigut en este sistema de partit únic. Bé, tot va començar després d'aconseguir aquella històrica Copa a la Cartuja Sevilla contra l'Atlètic de Madrid per 3-0, l'edició del 99, i després va vindre l'eliminació davant l'Osasuna, un segona divisió, a partit doble, 3-0 al Sadar, 2-0 al Mestalla. I després ja va vindre el Guadix, després el fiasco administratiu contra el Novelda, i el dels penals al camp de l'Alacant, Torres. Del famós Servan, sí. Sí, un minut estigueren jugant Servan i companyia. En situació semblant també es troba el Castelló, perquè fa dues temporades que no juga a la Copa del Rei. Recordem que en les últimes edicions la va jugar contra el Figueres i el Novelda. No va poder superar cap de les dues eliminatòries. Per tant, torna a la Copa i amb un gran al·licient. Home, en certa forma, el que passa en els equips grans és que moltes vegades estan disputant diverses competicions, Lliga, UEFA o Champions, inclús la Copa. Volen donar-li continuïtat també a la gent que no té habitualment ritme de partits i que no està participant, sobretot per motivar-los també, però això dona massa marge a la sorpresa, perquè avui dia el futbol està molt igualat, com comentàvem abans, a nivell de motivació i a nivell físic, i per tant li dones massa marge als equips teòricament dèbils per a poder donar la sorpresa. Atenció, aquest remat que no puc fer mixta, existint des del 25 de juny del 99, quan el València conquistà la Copa, tot han sigut disgustos per als seus aficionats. València, que té 6 copes, aconseguides els anys 41, 49, 54, 67, 79 i 99. Passaren 20 anys de la quinta a la sexta, 3 equips valencians protagonitzaren aquests anys, 5 finals seguides i no en guanyaren cap. En el 69 l'Elx, 70, 71 i 72 el València i en el 73 el Castellà. De forma sempre ha sigut una competició que ha donat molt de prestigi a l'historial dels equips, per això jo crec que deurien agarrar-se un poquet més seriosament i pràcticament tindre tot el potencial en el camp, perquè hi ha més a més en aquest tipus d'eliminatòries que possiblement no, la setmana que ve es descansa i encara que hi ha jugadors que són internacionals que aniran a la selecció, però jo crec que podrien estar en el camp futbolistes importants i de molta qualitat per a fer la diferència. Atenció i secció, joc perillós. Pot ser joc perillós. Si l'ha xiulat, s'assenyala joc perillós i encara que es tingui d'àrees indirectes. Sí, indirectes des de l'àrea, sí. Correcte. No se ho ha pensat dos voltes Tellez Sánchez, tot i les protestes d'ara dels jugadors valencianistes, i aquesta és l'acció repetida, inicia acció sobre Manolo Serrano. Pues Manolo Serrano és l'únic del Castelló que sap el que és guanyar una copa. La guanyà amb l'Espanyol en la 99-2000 a Mestalla, 2-1 davant l'Atlètic de Madrid, en aquesta copa que fou famosa per la tremenda errada de Toni, el porter de l'Espanyol, el porter que ara està en l'Espanyol però que aleshores estava en l'Atlètic de Madrid. Fou l'any del descens
i per un valor que li va portar Tamudo de forma rara. I va tindre el seu purgatori, perquè va purgar en Elx, estant en Elx, i ja pràcticament pareixia que s'havia perdut per a... el futbol, però el va recuperar de nou l'Espanyol. I un Manolo Serrano que va substituir a Raúl Tamudo durant aquest partit. Pues atenció, llançament de la falta, que va resultar a ben segur perillosa contra la porteria d'Andreu Palop. Allà va la pilota i el remà de cap que no farà. Ha sigut Albert, l'home que ha entrat, que ha tingut l'oportunitat d'avançar-se en el marcador, però definitivament ha rematat fora de la porteria de defensa per Andreu Palau. Però és que pràcticament hi ha dos, tres homes sols, eh? Això no... Melgar, s'ha de dir que ha tret molt bé la falta. Sí, però de totes formes hi ha faltat intensitat defensiva en la defensa del València. Tenen que estar molt més damunt, inclús en contacte amb la gent que va a rematar el córner, eh? Sissoko que pentina, baló de Canovio, la pilota per a Sánchez, Sánchez per a Canovio, Canovio per a Mista, Mista que la deixa morta, novament és Mista, no pot arribar a la pilota, finalment ha de recular en defensa David Navarro, se l'endú David Navarro, la passada per a Sissoko que la perd, la recupera Canovio, la torna a perdre, és Espeleta, continua Espeleta, baló darrere, ajuda Miguel, la pilota de Miguel, Ollés, a punt de perdre el català. Ara és Serrano. Ha posat el peu David Albelda. Però se l'endurà Miguel, que la deixa ja per a Palacios. Hi ha moltes imprecisions, però sobretot perquè estan tenint un ritme molt elevat. El partit està tenint velocitat i d'ahir que hi hagi, sobretot, algunes imprecisions. Però està molt obert, està molt ràpid el partit. Falta de César Soriano, que veurà targeta grava. Arriba tard. Ahir la mostra Telles Sánchez de missa acció amb Bollés. I este tipus de jugades, ara que ha hagut esta falta, anteriorment la falta treta per Melgar, la jugada de Juanjo, això fa que el públic entra dins del partit i si el públic entra dins del partit escalfa els jugadors del Castelló i comencen a crear-li problemes a l'equip teòricament superior, que és el València. I és quan s'està tan igualat en l'encontre, no? Sí que està el públic ben posat dins del partit. Sí, dia que ja que parleu del públic, han pagat avui de 12 a 40 euros en un 2x1, perquè amb l'adquisició de l'entrada per avui regalaven una entrada per al Castelló i Eclano de diumenge. O sigui que cal esperar que el diumenge Castalia registri una bona entrada. Recordem que el Castelló està classificat quart al grup tercer a un punt del líder, el Nàstic, al que li empatà a dos diumenge a Tarragona. Ha disputat 7 partits, 4 victòries, 1 empat, 2 derrotes, 12 gols a favor, 9 en contra. Curiosament, les dues derrotes per idèntic marcador 0-2, així a Castalia contra el Barça B i l'Hèrcules. No és normal quan Castalia fou un fortí l'any passat. Sí, atípic, atípic, perquè a més, home, també és cert que defensivament el Castelló ha tingut alguns problemes, ha tingut també dos laterals lesionats, Miguel i Mora no acaben tampoc d'agarrar la onda, també Mora en la pretemporada s'ha lesionat. El treball defensiu ha sigut un poquet més deficient, el que passa és que, clar, tampoc pots agarrar el baremo de l'any passat perquè la temporada va ser històrica. L'important és que el Castelló vagi partit a partit i que estiguen les rodalies dels quatre primers llocs, que és el que donen accés a jugar la lligueta, i que vagi sobretot de menys a més, perquè les lliguetes tots coneixem que encara que acabis primer i amb molt avantatge a nivell de punts, després has de fer la diferència en la lligueta i moltes vegades i el quart té les mateixes opcions de pujar. Sí, sí, igual, igual. A més, normalment el quart sempre ve en un ritme de competició més elevat, perquè s'ha classificat possiblement en l'últim partit del campionat i té més ritme, mentre que tu, si ja t'has classificat fa en un teu partit, evidentment ja estàs un poc més relaxat. Bé, de moment és quart, que és una cosa que dona tranquil·litat a la parròquia albinegra i, a més, també ha guanyat a casa, ho va fer contra el Mataró, va donar molt bona imatge contra el Nàstic, on va haver de remuntar per dos voltes un marcador advers. En definitiva, sembla que a poc el Castelló va agafant l'ona, com tu dius, Torres, i va posant-se en el que ha de fer en aquesta temporada. De totes formes, el Castelló és un equip que té un equip de segona divisió A. El que passa és que així d'esta segona B és molt difícil. Recula César Soriano, deixa el baló de cap per a Palop, Palop novament per al Dontinyent,
a llançar directament fora. No, se ha llançat el quart àrbitre. El quart àrbitre, sí. El senyor Álvarez Izquierdo. Servirà des de la banda Espeleta. El de Torrent que ha llançat arrere. El valor finalment més arrere encara per a Oliva, que colpeja la pilota. Canovio, Sissoko, novament és Canovio. El valor per a Sánchez. Sánchez que obre a la seva dreta. Era Rufete. Rufete que obre també a la seva dreta. Garrido. Garrido que ha de recuperar aquest valor. Si no vol tindre més problemes en defensa, ha de ser el tall Ayala. Ayala rere per a Palop. Colpeja Palop. Molts problemes, per al València. Per al València. Sí, sí, sí. És que entrava l'Oi com una fona, eh? Sí, sí, no, i a més li ha fet falta David Navarro perquè li ha ficat el cos. Jo crec que arribava, l'Oi. A més, és un home que treballa moltíssim ahí en la punta, fa la pressió, és el primer que fa la pressió, té molta mobilitat. Manel Serrano també està menejant-se moltíssim en la mitja punta. Intenten dificultar, sobretot, que la gent de darrere enllaci en el centre del camp. Estan aconseguint-lo, perquè el València no té claretat d'idees. No està orient el valor a banda, el Rufete pràcticament no ha participat, sí, més Canovio, però perquè se'n va per la seva posició natural a buscar a la mitja punta i és quan participa més. Però Rufete no està entrant, no està secundat per Garrido, tampoc Soriano, degut a la seva inexperiència, està participant massa en el joc d'atac i això fa que el València no estigui jugant per les ales. Segon equip classificat en la jornada de Copa dels partits avançats avui, el Deportivo de la Coruña, que en el derbi gallec, gràcies al gol de Diego Tristán, s'ha classificat per a la següent ronda. Per tant, cronològicament primer el Villarreal, després el conjunt del Deportivo de la Coruña. Està guanyant el Madrid 0-2 al camp del Sanse, podem donar-lo com a classificat. Empata el Barça al camp de la Gramenet, guanya l'Atlètic de Bilbao al camp de la Gimnàstica de Torrelavega. Demà la resta de partits per punt 2. Es completa la participació valenciana, 8 de la nit en directe, Terrassa Llevant, 9 i mitja en directe, també per punt 2, des del Martínez Valero, Elx Espanyol. I s'està produint una circumstància que el València habitualment sempre vol corregir, i és la pèrdua de valor, sobretot en el centre del camp. Ara han tingut l'oportunitat de veure Sissoko, que ha perdut el valor. No estava excessivament pressionat, però l'ha perdut, això li dona ales al rival, en aquest cas el Castelló. Sí, però ara no sé què ha volgut fer Espeleta, però li ha regalat la possessió al València. Havia marcat la jugada d'estratègia a José Luis Oltra, li havia dit que li la deixara a Ollés, però en aquest cas la dreta tan fluixet que no ha arribat. Fora el joc de vista després de l'acció de Sissoko. Parlàvem abans de l'Oi, un davanter que bé coneixen, sobretot els seguidors de l'Elx, perquè ha sigut pràcticament la segona casa de José Eloi Jiménez Moreno, nascut a Ellín fa 32 anys, alta en guany procedent del Córdoba. I un Eloi que ha il·lusionat amb els seus gols, és el màxim anotador de l'equip, amb 4, i podríem dir que juntament a Melgar, l'altre home que està agafant el lideratge al mig del camp, són els que, dels nouvinguts, els que més estan agradant a l'afició blanquinegra. Mentrestant, continua el Castelló intentant forçar la sorpresa en una jornada en la que, insistim, de moment no hi ha cap sobresalt. Celebrar servici de banda per al València. Llançarà Soriano. Sí, Canovio li l'ha deixat a Soriano, l'altre company en banda esquerra, una banda esquerra inèdita per al València, que encara no s'havia vist en funcionament i que s'estrena a Castalla. Juga Ayala. Pilotada llarga d'Ayala per a Fabián Canovio. Ha rebutjat en principi Espeleta per a Ollés, i la torna a Melgar, valor per a Ollés, Ollés al centre per a Eloi, el valor cap a la dreta. La passada de Melgar, i ara no hi ha hagut valor per a Juanjo, recupera el València. Sánchez, errada de Sánchez, li ha donat un valor molt forçat a Rufete. De forma és el Castelló triangulant bé, en tranquil·litat, ara li ha faltat un poc de tranquil·litat o l'última passada, però està triangulant bé. A mi Ollé és un futbolista que m'agrada, està en banda, és un home que es punta, a més a més crec que va marcar el gol davant del Nàstic, el segon gol. El segon gol va marcar. Sí, té molta arribada i perquè teòricament juga de davanter, però en aquesta banda dreta la veritat és que té la capacitat de sorpresa i els rivals noten moltíssim aquesta aportació, perquè
un home ràpid, elèctric i que participa molt en el joc ofensiu del seu equip. Melgar i Ollés marcaren al nou camp de Tarragona. Canovio. Sí. Melgar de penal. Continua Canovio, ha perdut el jugador uruguaià i a més acaba fent falta. I aquest tipus de jugades no se deu prodigar Canovio perquè a banda de que el camp està bé, però és estret, facilita moltíssim la pressió. Ràpidament els jugadors del Castelló fan ajudes i evidentment ràpidament perden el valor del València. Canovio té que jugar a dos tocs, parar i tocar, sobretot per donar-li velocitat i no deixar que la defensa del Castelló estigui còmoda també. En dos temps i arriscadament Palop. La passada que volia fer Sánchez en direcció a Mista. Ha arribat a pentinar Canovio. El valor per a Ollés. Melgar. Melgar arrere per a De Albert. Passada de De Albert. Atenció que pot haver perill. Jugada de perill dins l'àrea. I el llançament així fora. Ha sigut concretament Serrano l'autor d'esta oportunitat per al conjunt de la plana. Molt bé, a més en passadís ara tant Ayala com Davi Navarro han deixat un passadís massa bo per al Castelló que ha aprofitat perfectament. Està imposant-se el joc tècnic de qualitat de Melgar, està imposant-se en la medular. Això, el joc ofensiu del Castelló està notant moltíssim. 31 anys té l'exjugador de l'Elx, arribat en guany procedent del conjunt il·lícita, nascut al Masnou. Però feu la seva carrera pràcticament en el planter de l'Espanyol fins a arribar al primer equip. Valor per al València, són 32 camí del 33 de la primera part. Sense gols a Castalia. Servici de banda per al conjunt de Benítez. Mista rere. El valor per al Velda. Al Velda per dalt, no hi ha ningú en aquesta zona. Ha tallat Espeleta sense problemes. Ara talla també Ayala. Valor per al Castelló. Després d'aquest enviament en direcció a la banda. Albelda de cap, valor per a Rufete. Continua el de Benejúzar. La passada en curt, la torna real de Rufete, no. El valor que havia anat fora de banda. No poden conduir tant com estan conduint els jugadors del València. És a dir, tenen que parar el valor i si no està clara la superioritat en la banda perquè n'hi ha hagut ajudes del Castelló, hi ha que donar-li el canvi d'orientació al valor, canviar de banda, recolzar-se el Sissoko, que ha vingut a fer un desmarc, o el mateix Albelda, per a canviar d'orientació al joc, buscar altres alternatives. Mista. Passada de Mista. Ara arrencat en posició correcta Rufete. Rufete que mira de centrar des de la línia de fons. Valor fora de banda. Quan el València ho intenta per bandes té més perill perquè Rufete pot encarar l'1 contra 1. Ara estava mal parat el Castelló, no ha pogut rebre les ajudes de l'interior i el lateral i per tant ha pogut traure una passada, una centrada que haurem pogut aprofitar els jugadors del València. I es prepara un canvi en el Club Esportiu Castelló. Marcos Estruc es prepara ja per eixir al terreny de joc, segurament ho farà per Manolo Serrano, que fa uns moments també ha hagut de ser atès en la banda. I bé, i és el retrobament amb l'afició i amb la gespa de Castalia després d'aquesta greu lesió al menís, que l'ha tingut apartat durant molts mesos del joc. I anem a veure quina rebuda li dona l'afició blanquinegra al de Palma de Gandia. Pues no juga des del 20 de juny, quan ho feu al camp de la Condomina. La rebuda deu ser sensacional perquè és el golejador de l'any passat, de l'home gol d'aquest equip i a més... I home, el que s'ha esperat molt. Sí. Molt professional, a més. Pues si és el meu paisà, més problemes per a la defensa del València, segur. I a més, un home que treballa, tot i ser davanter, ajuda molt a l'equip en les tasques defensives, sempre se ho deixa tot sobre el terreny de joc. Per tant, una molt bona aportació la del jugador que ara va entrar per Manolo Serrano al terreny de joc de Castalia. 35 minuts de la primera part. Ahí el temps. I ovació de gala per a un home que sempre ho dona tot en el camp i per això s'endú els aplaudiments que han pogut escoltar. Marcos Estruc. Anem a veure si ara Eloi va endarrerir un poc més la seva posició, encara que són dos homes punta a punta.
i treballar un poc més en la mitja punta o faran els relleus. Atenció a Sánchez, el remat de Sánchez a l'esquerra de la porteria de Fesa Torralida. Que bé ara. Ara jugada de Sa, segon pal per a Ayala, que va molt bé de cap, l'ha col·locat perfectament al punt de penal i no ha pogut precisar Sánchez, però era una molt bona opció. Jo crec que ha sigut la primera ocasió que ha tingut el València. Era millor, sí. Sí, i Sánchez havia fet l'última rematada, l'última aproximació en perill, era al minut 10, després d'una centrada de Canovio, i ara el 35, amb este remat que així pràcticament fregant el pal. Servirà de porteria Oliva. Golpeja Oliva, el tall Mohamed Sissoko. Mista. Albelda. Garrido. Garrido per a Rufete, toca Rufete de primer, espera Sánchez. Albelda que no pot controlar, mira de recuperar el de la Pobla Llarga i la recupera, la deixa arrere per a Navarro. Navarro per a Garrido. Llançament llarg de Garrido, entre línies a Sánchez. No ha pogut arribar el d'Aldaia i hi ha falta, falta de Mista. Sí, ara David Navarro hauria hagut de prolongar la jugada i jugar en Soriano, tiene confiança en el lateral esquerre del València i no tornar de nou a col·locar la pilota en Garrido perquè d'ahir havia nascut la jugada i per tant ja havia basculat perfectament el Castelló i havia tapat tota opció. 6 faltes ha comès el Castelló, 11 el València, ho ha anat allà Soriano, la busca Rufete, el valor que acabarà perdent-se per la línia de banda, servici favorable al Castelló. L'òpera Espeleta, quan el Madrid anota el tercer a Sant Sebastián de los Reyes, marca Cambiaso, ja en la segona part, Sant Sebastián de los Reyes 0, Real Madrid 3, amb el gol de Cambiaso. Ollés, centrada de Ollés, valor de Soriano al Farmer, segon per al Castelló, no n'ha tret cap el València, estem a punt d'arribar al 38, en directe Canal 9 en esta estrena de la Copa, en directe des de Castalia, hem estat també en directe en el Rico Pérez, en aquest partit amb un emocionant final que s'ha resolt en l'últim instant, en l'últim suspir, gràcies a un penal que ha convertit en gol Víctor per al Villarreal. S'ha tret el córner sense conseqüències. Corre Rufete. El talla Ayala. S'assenyala falta de l'argentí. No està així el València de forma coordinada. La mitja es queda massa pegada a la defensa, encara que la part de darrere apreta. Però quan se va fer la pressió, totes les línies han d'estar molt juntes i no deixar espai perquè la pressió sigui efectiva. Ara, per exemple, ha rebutjat el valor el jugador del Castelló i han arribat tardíssim a la pressió. Llançarà falta el Castelló en la recta final d'esta primera part. Pepe i Miguel s'incorporen per tal de buscar la rematada. 6 jugadors del València a la defensa. Atenció, gol! Gol del Castelló, s'avança en el marcador i qui ha marcat? Marcos. No se veia vindre perquè en la primera jugada de Saix també ha creat molt de perill, no se pot marcar d'aquesta forma, ho hem avisat. I ara han tingut la prova en el camp. Massa llibertat per als davanters que són letals en aquesta posició. I dedicat a la filla que acaba de tindre no fa molt de temps. Sí, així és. I retronen en aquests moments les graderies de Castalia per a celebrar el gol de Marcos que porta molts poquets minuts sobre el terreny del joc. I Sir i marcat. I vaig a dir una cosa, el València va passar-ho molt, però que molt malament. I haurà de fer prou més coses si vol estar en el bombo la pròxima eliminatòria. Ho han comentat al principi, dona massa avantatges, equips teòricament inferiors, i a més, si tampoc tens massa motivació d'estar en el camp, evidentment passa el que ha passat. El bagatge ofensiu del València està sent molt pobre, sobretot en el centre del camp no està imposant-se absolutament ningú, ni el Belda, ni Sissoko, arriben tard inclús a la pressió, que és una de les armes que té el València. Evidentment, no estem veient el València habitual, i això està pagant l'equip valencianista. Ho
es el Castelló que se avanza en el marcador al 39 de la primera part. I este és el protagonista del partit. Parlàvem amb ell, Miquel Àngel, abans sí, sí, que comença el partit, dia bé, a veure si juga alguns minuts en la segona part, en la represa, per tal de veure com me trobe, si tenim bones sensacions. I la veritat és que no ha pogut tindre millor estrena. Mentrestant, com veuen, a la font sud de Castalia, tornada a ploure, els enrotlls de paper higiènic continuen fent-ho. I bueno, però és que se van durar moltíssim. Una cosa, el club s'endurà una multa i totalment merescuda. Sí, i perquè el club no hauria de permetre que això passara. La veritat és que no, i és que al remat, molt d'amor al Club Esportiu Castelló, però moltes voltes del 16 sector ja li han costat molts diners a les arques del club en forma de sancions per les seues males actuacions, i això també s'hauria de mirar, i ha que ser bon aficionat en tots els sentits. Però si al final és el club el que dona el paper, pues, pues que siga el club el que pague, si tenen diners que el paguen. Però no hi ha dret, 8 minuts parat abans de començar, una interrupció després, una altra ara. I Tellé Sánchez, que està més que fartet de la situació, ja en l'inici no li ha agradat gens, han hagut problemes, també durant el partit s'ha hagut d'avisar per megafonia, que com ara es torna a avisar als aficionats del dixe sector que tracten de comportar-se per tal que no hi hagi gent més palons des del joc. I Tellé Sánchez, que mira el rellotge i consulta amb l'assistent, de moment li ha dit 4 minuts. Pues el Real Madrid es clasifica també per a la següent eliminatòria. Final, Sant Sebastià de los Reyes 0, Real Madrid 3. I de moment l'únic primera que amb estos marcadors està fora de la pròxima eliminatòria és el València. Valor finalment de David Navarro per a Andreu Palop. Servici llarg de Palop. Ha tallat Palacios, també allà la de cap. En última instància, Miguel. El valor l'ha tocat al Belda, per a Garrido. Continua Garrido. Al Belda, Rufete. Sense problemes el Castelló, i és que està fent tan poquet el València en atac. Està creant molt poquet. La zona de canalització en el València avui no està existint, sobretot perquè no n'hi ha imaginació ni s'ha fet el camp. I Melgar és l'autèntic futbolista que està portant i està jugant a Pujo. Està portant el Castelló, ha apretat moltíssim al València a crear oportunitats i maneja totalment el tempo del partit. Totalment merescut el marcador que hi ha en aquest moment a Castalia. El que més ho ha buscat és el Castelló. I el València, que no està en cap moment fent demostració de per què és el líder de la primera divisió. Hem tingut l'ocasió ara de veure el trencament de línies que existia entre mig del camp i la defensa. Ara ha rebutjat el valor, en aquest cas que ha sigut Ayala, i ahir s'ha creat un espai impressionant perquè la segona línia del Castelló pogués aprofitar. A un minut d'arribar als 45, més la propina, que serà generosa avui. Digues, Xavier. Sí, jo crec que serà de 4 minuts, i diria que un dels problemes que pot acusar el Club Esportiu Castelló és el desgast físic. Recordem que no l'ha tingut 2 dies per a recuperar-se després del partit contra el Nàstic de Tarragona. S'està jugant amb molt de ritme, amb molta velocitat en esta primera part. Hi ha moltes ganes per part del Club Esportiu Castelló. Ara ja té el marcador a favor i pot ser... també estan desitjant els jugadors que arribi el descans i a veure com es planteja la represa. El València va tindre idèntic temps de recuperació, si menys no, perquè va jugar, recorden, diumenge al Camp Nou. Per tant, tampoc el cansament pot ser una excusa per al conjunt de Benítez, perquè està en les mateixes condicions que el seu rival. Sí, a més no són els homes habituals, sinó homes que no han participat d'aquest encontre, i per tant, només que estan més frescos. No tenen tant de ritme, però estan més frescos. S'indica el temps afegit, són aquests 4 minuts que anunciaven. Valor que juga Juanjo per a Eloi. A jugar Melgar, pilotada llarga. Serà servici de porteria. Resten 4 minuts per al descans. Recorden que guanya el Castelló per 1-0. Gol de Marcos al minut 39 en el primer valor que ha tocat.
La demana Sánchez. Balón per a Sánchez. Ha perdut la pilota en l'Atlaia. Sí, és que estan els papers canviats totalment en el València. És a dir, Rufet és l'home que ha tingut que anar-se en la zona de canalització per enllaçar per banda en Sánchez. A veure, el pivot organitzador del València té que oferir-se per a que siga Rufet el que mantinga la posició, obrir el camp, donar-li profunditat al joc ofensiu del València i enllaçar en ell. I Sánchez vindrà a la seva posició de mitja punta junta o de punta junta mixta per a poder esperar la passada de Rufete que puga fer l'1 contra 1 en banda. És que els papers estan totalment canviats. El balón que acabarà en el córner, tercer per al Castelló. El València no n'ha llançat cap, el bagatge ofensiu del València ha sigut tota una nulitat i el Castelló, que ha tingut 3 ocasions bones, n'ha materialitzat una en el gol, que amb tota justícia ha pujat el marcador al minut 39. I ha mostrat ja la seva perillositat el Club Esportiu Castelló en les accions de valor parat. Recordem el lliure indirecte, el gol que s'ha marcat de falta i ara un altre córner. El córner que el llança Melgar. El valor que el rebutja Palop de punys. Hi ha un remat. Encara vola la pilota. I el valor finalment per a Palop. Molt bé ara Ayala, perquè Eloia estava pràcticament per a fer la rematada. Una pilota molt perillosa i molt difícil de rebutjar. Ara està molt ficat, molt concentrat Ayala. Jo, de totes formes, quan veig actuar els equips de primera divisió en aquests partits de Copa, observo una cosa, i és que eixen a contemporitzar, a veure-les vindre. No eixen a pegar, a endur-se el partit des del primer moment. I aquest conservadurisme du a so. Sí, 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 però tenen l'experiència de 3 anys que quan vulguin ja no podran. Però sí, és que ha passat. Tenen l'experiència de 3 anys. Tindran el premi a la soberbia. Sí, sí, tal. Balón novament a l'àrea. Finalment es fa Oliva amb la pilota. El que passa és que els entrenadors pensen que la plantilla que tenen és suficientment bona, la suficient qualitat per a poder fer la diferència davant d'un equip de segona B. La falta la senyala Tellez Sánchez a favor del Castelló. La falta feta per Navarro a... Jo crec que ara s'ha enganyat, eh? Ara s'havia enganyat, la falta era al revés en tot cas. Este és el remà de cap que ha acabat en les mans d'Oliva. Doncs esta pot ser una de les últimes accions del Castelló en la primera part, perquè estem en el 48, hem d'arribar al 49, 1-0. Guanya el conjunt de Castalia. Balón novament penjat a l'àrea, talla i ala. La pilota travessarà la línia de banda. El servici lateral serà per al Castelló. Molt ficat allà en el partit. A més, va a totes, està ficat en el partit. És allà l'habitual. Este no baixa la guàrdia. El servici que el farà efectiu Palacios. Última acció de la primera part, perquè arribarem al 49. Els 4 que s'havien anunciat. Juanjo, que no es pot endur el baló. I en este moment assenyala Tellez Sánchez el camí dels vestidors. Sorpresa relativa a Castalia. Castelló, un gol de Marcos. València 0, tornem en la segona part. Bona nit de nou, saludem des de l'estadi municipal de Castalia a Castelló en el partit que enfronta el Castelló i el València i que de moment representa l'única sorpresa de la jornada quant a la possible eliminació d'un equip de primera divisió. Perquè ja s'han classificat el Deportivo de la Coruña, el Real Madrid, el Villarreal. Ronaldinho acaba de fer el gol que de moment classifica el Barça i de moment problemes per a l'Atleti de Bilbao perquè li ha empatat la Gimnàstica de Torrelavega, aniria en camí de la pròrroga i més problemes per al València que perd per 1-0 des del minut 39, gol de Marcos, i el que és pitjor, comença en esta segona part de Sant Miquel Torres els mateixos que començaren la primera, en 7 canvis en relació al partit de diumenge al Camp Nou. Massa avantatges per a l'equip teòricament més inferior, que ho han comentat, i a més la impressió que està donant el València no és bona. Han tingut moltes deficiències a nivell defensiu, a nivell de creació sobretot, perquè Melgar s'ha importat a l'inici del camp, i la veritat és que tant Mista com sobretot Sánchez han sigut una illa i dalt perquè no han rebut pràcticament cap valor.
Algun canvi en el Castelló, Xavi Robert? Pareixia no, que no. Continuen els mateixos protagonistes i l'única cosa a assenyalar de moment és que Baraja, Oliveira i Jorge López ja estan calfant en la banda de Castelló. I una pregunta, per què no podria ser a la inversa? És dir, treure primer tot el potencial del València i una vegada has fet o has intentat fer la diferència, anar dosificant els futbolistes. Sí, és el que he comentat en la primera part, el tema de la intimidació. Sí. Tu eixes en la primera part amb els millors efectius dels que disposes i les rotacions ja vindran, que temps hi haurà. Si, real, cosa si, realment, si realment, perdona Xavi, interessa la Copa. Si realment interessa la Copa. Jo crec que a nivell de prestigi, a un club que porta 3 anys sense que els seus aficionats i seguidors vegin un partit amb estrella de Copa, evidentment que interessa. Clar, però jo tinc els meus dubtes. No, pel que diu de l'alineació dels jugadors importants d'inici, diria jo que alguna cosa tindrà a veure amb el que dius tu, Miquel Àngel, en la primera part sobre aquest pecat de soberbia, que moltes voltes es peca quan s'enfronta contra equips d'inferior categoria. Pues es juga el primer minut en Castalia, quan ja dèiem adés, Ronaldinho avança el Barça 8 minuts del final al camp de la Gramenet. Sobre herba artificial està jugant el Barça al camp de la Gramenet, també davant un segon AB. En la segona part, ja ho havíem dit adés, Gimnàstica de Torrelavega 1 a dret i Bilbao 1, este partit a mi de la pròrroga, perquè havia començat a les 9 i mitja, estarà a punt d'acabar el temps reglamentari. Sissoko de cap, el baló per a Sánchez, la perd Sánchez, ha jugat per al Castelló el capità Miguel. És final i el partit Gramenet-Barça, per tant, el Barça també classificat per a la següent ronda. També es jugarà amb aquest sistema de partit únic en el camp de l'equip d'inferior categoria. Canovio, a l'esquerra. Haguera necessitat una moto, la moto d'Héctor Barberà, per arribar al baló, però encara que se la pugui endur Soriano. Però el que du la iniciativa sempre és el Castelló. Assenyala falta i hi haurà targeta per a David Navarro. I és Marcos l'home que està sobre el terreny de joc, l'autor del gol, que retornava després d'un llarg període de recuperació. Per cert que també José Luis Oltra posarà dels seus homes a calfar, la resta de jugadors de camp, el cas de Rodri, Castell i Jorge Fuentes. Valor per tant per al Castelló, que sense problemes va per davant en el marcador i que du la iniciativa des que ha començat el partit. El València pràcticament ha anat sempre al remol. Primer a veure-les vindre i després a intentar remuntar amb totes les dificultats que entranya este sistema de competició, perquè cada volta resta menys temps. Quan juga Palacios, pilotada de Palacios per al canvi d'orientació, ha tallat David Navarro, la busca Canovio, la perd Canovio. Hi ha una nova falta, esta volta de Sissoko. Totalment trencat el València en el centre del camp. Estan deixant massa distància entre línies defensiva i mig del camp. No estan fent les aportacions defensives adequades perquè en la primera jugada ja hem vist David Navarro baixit a destemps a pressionar. Ara també Sissoko arriba tard. El Castelló inclús està còmode en el camp. Jo crec que també una de les possibles solucions seria baixar un poc la posició de mixta en el centre del camp, perquè està massa paral·lel a Sánchez. Pràcticament està jugant 4-4-2. Jo que entrava Marcos de nou al remat. 4-4-2 i ahir podem veure aquesta imatge i, evidentment, falta un poc més de creació en aquesta parcial·la i seria bo que mixta poder ajudar un poc més a Sissoko i al Belda. Al Belda. L'opera David Navarro. Pilotada de David Navarro. Ha tocat al Belda. Espeleta. Soriano, al Belda. Aperta al Belda. Però serà servici de banda per al València. Ha pogut Eloi endur-se la pilota. Està la pressió de Castelló. Dos homes contra el que portava la pilota, que era David Navarro. Sissoko. Pareixia estar ara adormit el jugador francès. Valor fora de banda, servici lateral per al Castelló.
ha patit moltíssim el València perquè el Castelló té la pilota. Melgar, d'Albert, inclús, oxigenant-la moltíssim. La veritat està fent molt de mal. Atenció, si no, el baló a l'àrea. S'ha fet amb la pilota Palop. Rufete. Quasi s'emporta per davant a Manolo Macià, el delegat del València. La buscava Juanjo, rebutja Palop, al tall Miguel, a tocar de camp Miguel, l'òpera Garrido, Rufete, novament Garrido, venem de Garrido a zona de ningú. No està còmode el València, ho nota moltíssim. Tenen que ser les defenses pràcticament les que llancen pilotades a buscar les puntes i les defenses s'anticipen ràpidament. Valor de Juanjo a l'àrea. Sense conseqüències. I avui, de moment, l'únic que està triomfant en el València és Cañizares, que continua ostentant el rècord d'imbatibilitat des que encaixara el gol contra el Valladolid en la primera jornada de Lliga. Si contem com a equip, el rècord s'ha trencat amb el que ha encaixat Palop. Sempre que entre Lliga i UEFA eren 606 minuts els que portava el València sense encaixar cap gol i això s'ha trencat. Sissoko, a l'òpera Rufete. Sissoko i servici de banda en favor de València. Llançarà Garrido. Garrido per a Rufete. La per Rufete, se l'endú Juanjo. Mira de recuperar Rufete, fa falta el de Benefizar. Baló per al Castelló. I ara és Baraja, que es dirigeix a la banqueta. Serà el primer home que portarà la primera substitució en el conjunt del València. Llançarà Palacios, rep les últimes instruccions. Baraja, a llançar Palacios. El tall David Navarro en decisió, també Sissoko. Us inclinaré per Sissoko, no? En la substitució, Miquel Àngel. Jo crec que sí, perquè si Sissoko acompanya en el doble pivot al Belda, en teoria hauria de ser l'home que volia el camí dels vestidors. Podria més dosificar al Belda, però conforme està el partit. El baló que ha anat fora de banda perquè Marcos puga rebre atenció. A colzada de David Navarro, sí. Em sembla que serà Juan Sánchez l'home escollit i l'home el que substituirà Baraja. No sé si el cop ocuparà la seva posició de davanter. Doncs es demana el canvi des de la banda. I en efecte se'n va Juan Sánchez. Últimament en el tema d'alineacions i de canvis Sant Benítez no encerta ningú. No encerta ell. Sorpresiu. Veurem com es modifica la disposició. Estem pràcticament en el minut 9 de la represa. Baraja, que ja li diu a Sissoko que s'avance. Si no calia una altra alternativa. Sissoko que ha fallat un parell de gols cantats en el València esta temporada. En la pretemporada ja va fallar un gol cantat. La veritat és que ha donat molt bones sensacions en pretemporada a Sissoko. El que passa és que és un home que s'ha utilitzat de tot menys de la seva posició habitual i natural, que és la de davanter. Recupera la posició de la pilota el Castelló. Sissoko que no es col·loca com a davanter, està més bé en la mitja punta, fent d'Aimar. Ha col·locat a Mista per davant d'ell com a punta. Però sí, al fi i al cap és un home que va estar allà dalt. Sissoko no pot arribar a endur-se la pilota. El Belda que ha errat el passe. Juanjo, la pressió de Baraja, baló fora de banda, servici per al Castelló. La demanava d'Albert. Albert.
juga de filigrana l'equip d'Oltra. Baraja. Ha tocat Juanjo, balón fora de banda. Servici lateral per al València. Llançarà Garrido. Per a Ayala. Baraja. David Navarro per a Ayala. Eloy. Juanjo. El balón acabat perdent-se per la línia de banda. Servici lateral per al València. Llançarà Garrido. Garrido per Albelda. Albelda deixa per a David Navarro. Soriano. Novament David Navarro. Albelda. Ha tocat Baraja. Errada de Baraja. I la contra ara muntada pel conjunt de la Plana. És que està pressionant molt bé el Club Esportiu Castelló i no tarda gens en recuperar la posició de la pilota o tallar-li accions del València. Sí, està bé la pressió, Xavi. El que passa és que en aquesta jugada no estava pressionant excessivament el Castelló. El que passa és que el València, els seus jugadors han estat molt estàtics. Ha hagut que vindre Canovio a fer tasques de mitja punta per a rebre el valor, però no aporten solucions per als companys, i això fa que tinguin més problemes. La falta de Rufete, es demana la targeta, que jo crec que Rufete és que no havia vist el futbolista al Castelló. La falta ha existit, però res més que això. Perquè anteriorment també ha fet una falta un poc més dura i d'ahir que la gent de l'aficionat demani la targeta. Jo crec que Rufete no havia vist el jugador, no l'havia vist. Estem en el minut 12 i en la segona part, en tota aquesta segona part, el València no ha llançat per a res a la porteria de José Peroliva. Més bé si algun equip ha creat perill és el Castelló. Sí, ja ha proposat futbol, el Castelló s'ha proposat futbol, no sap el que vol. El València no ha tret un córner en tot el partit, este és el quart del Castelló, primer en la represa. I a més, veiem el Castelló molt treballat tàcticament, aquest tipus de jugades ha tingut l'ocasió de fer una senya amb el Gar i ràpidament Juanjo ha fet un desmarc molt intel·ligent per a poder fer i trenar una pare que pugui habilitar a la gent de dalt. Això s'ha treballat moltíssim, Oltra ho ha treballat en els entrenaments i és molt efectiu. Durant la temporada te dona molts gols. Doncs la maledicció continua en esta competició del CAO i els armaris valencianistes continuen omplint-se de Osasunes, Guadix, Novelda, Alacant i de moment avui el Castelló. Falta. La falta de Garrido. Fins i tot el Castelló està agradant-se. Està tocant, ha baixat inclús la pressió del València. No se pressiona l'eixida del baló. Hi ha molta distància entre els futbolistes del Castelló i el València. Està triangulant bé el Castelló. El míster del Castelló, José Luis Oltra. I la falta que la llançarà Palacios en direcció a l'àrea. Talla Garrido. Ha recuperat Melgar. I a falta de Rubén Baraja. A més, Tellez Sánchez està fent un arbitratge sense mirar en quina divisió milita cada equip. I és estrany, perquè els àrbitres que dirigeixen Copa sempre van a favor del gran. I avui Tellez Sánchez està xiulant allò que veus. Sí, jo crec que és un arbitratge correcte, molt seriós. Tampoc ha hagut jugades massa dubtoses, però... Açà Torres té mala pinta per al València, però molt mala pinta. I bona per al Castelló. Exacte. Està clar, bona per al Castelló, que és el que va per davant. I a punt està Eloy de fer el segon. Quina jugada d'assaig més intel·ligent. A més, en pretemporada vam tindre l'ocasió de veure-la. No recordo contra quin equip. També va ser molt proper de finalitzar. Repetís una vegada més el treball en els entrenaments, perquè això és molt difícil que isca i és molt sorpresiu. Ha buscat l'esquena de la tanca Eloy quan t'ha picat el baló. Molt bé. I és que José Luis Oltra ho treballa tot, fins i tot dissabte i en temps, per tal de treballar-ho amb tranquil·litat, va assajar els penals. Intentava fer la pressió mixta. La busca Baraja.
No, Melgar és l'autèntic amo de la medular. Servici de banda, Soriano farà el llançament per al València. A l'Òpera Garrido. Seguir llançant pilotades llargues el València, des dels laterals, des de centrals, no pas sempre del centre del camp. Ara tenen a Baraja, poden jugar amb ell, que és un home canalitzador que pot habilitar a la gent de dalt, però segueixen abusant de la pilotada. I ara es crida Jorge López. Atenció a Eloi, que intenta endur-se aquest baló, continua Eloi. La demana Juanjo a l'altre costat, Eloi en canvi arrere. Melgar. Enviament a l'àrea, Ispa la patenció que havia dubtat en l'eixida. I Marcos, que entrava al remat, serà servici de porteria. Si te pareix, podem apostar. Quan hi ha un marcador que pot ser la primera gran sorpresa. El Torrelavega fa el segon contra l'Atleti de Bilbao, a punt de finalitzar. Per tant, Torrelavega 2, Atleti de Bilbao 1. Díez Torres. Que podríem fins i tot apostar. A veure, Jorge López és un home que de banda dreta ha estat utilitzant. Banda dreta, teòricament, hauria d'anar sent Rufete. Però jo aposto per Sissoko. Veurem si al final Sissoko es queda tot el partit. Bé, pues en esta ocasió tampoc s'encerta perquè crec que és Garrido l'home a substituir. Se anirà Garrido, per tant, un jugador de defensa. I entrarà Jorge López. A veure si baixa la posició de Rufete al lateral o va optar per jugar entre centrals. És que jo estic veient que està jugant amb 4 a darrere i pràcticament no... Home, estan les incorporacions de Marco i Juanjo i també la punta de Eloi. Doncs primera que se'n va cap a casa. L'antic rei de copes, l'Atleti de Bilbao. I la Gimnàstica de Torrelavega, que es classifica per a la següent eliminatòria. L'any passat, recorden que foren 10 els primers que van caure en les dues primeres rondes. Entra Jorge López, se'n va Garrido. I sembla que Rufete retrasarà la seva posició fins al lateral dret. Bé, no m'he acertat d'algo. Rufete torna al lateral dret. Menys mal. La busca Baraja. Sissoko, que mirava de fer pressió i acaba de forçar el València el primer córner en tot el partit. Al minut 18 de la segona part, primer córner. A veure si el València és capaç de crear una opció de gol. El Torrelavega, que era el cuer del grup primer de la segona divisió B i és el que ha eliminat l'Atleti de Bilbao. Atenció, i se remat, gol! Marca el València, empata el conjunt valencianista, marca Rubén Baraja. Torres. Aprofita perfectament, ho diem. Tenia que aprofitar alguna jugada d'aquest tipus perquè la veritat és que no s'ha apropat pràcticament res i ha sorprès a la defensa del Castelló. Doncs també una acció a baló parat, com la del gol del Castelló, ha arribat i en el primer córner que ha llançat el València en tot el partit. El remat de Rubén Baraja. Rubén Baraja, que no marcava des de la jornada 2 en Lliga, Osasuna 0, València 1. Fins avui no havia tornat a marcar. Tenia que ser a baló parat perquè el València no està oferint absolutament res. Clar, és que no s'acosta per a res a l'àrea d'Oliva, doncs no podia arribar d'una altra forma més que de baló parat. Bé, doncs assistim a un altre partit perquè l'empat no és bo per a cap dels equips que s'enfronten esta nit a Castalia. Atenció, i cerrada de Rufete, baló per a Juanjo. Juanjo, que se faltó, llança, para. Per damunt del travessor. Quina opció més bona, a més. Ha quebrat perfectament la defensa, ja falla Rufete. Deixa sentat Ayala. Sí, sí, sí. Un autèntic eslalo. Sí, sí, un autèntic. Doncs aprofitem per a fer aquesta xicoteta història del que no s'ha vist en la retransmissió dels prolegòmens dels supervivents de les dues anteriors eliminatòries. Temporada 60-61, 700 de final, 1-1, 0-0.
perquè el gol doble no valia encara en aquells anys. Desempat a Saragossa, València 5, Castelló 0. En la 72-73, en octaus de final, 0-0 a Castalia i 0-1 al Mestalla. Causanilles en la pròrroga, marcà el gol de la victòria del Castelló. Després caigueren el Betis i l'Sporting fins a arribar a la final, disputada el 29 de juny del 1973 al Vicente Calderón, amb 15.000 castellonencs a les graderies. Els bascos de l'Atleti de Bilbao s'imposaren per 2-0 a un equip integrat per Corral, Figueirido, Cela, Òscar, Ferrer, Babiloni, Tonín, Del Bosque, Clarés, Planelles i Félix. Eixe equip, Xavier Robert, valdria avui molts diners. I tant que valdria molts diners, a més perquè va ser un equip que va acabar en la quinta posició en la Lliga, que si fora en aquests moments pues estaria en competició europea. Va arribar a aquesta final després d'haver aconseguit aquesta bona classificació en el campionat en regular i, per tant, el Castelló, com també tota l'afició, vivia un moment dolç que va tindre el premi de la final en la Copa del Rei. Però és curiós, insistís, que dos equips de la trajectòria i de l'historial del Castelló i del València i fent-se sortejos per proximitat geogràfica que només s'hagin enfrontat fins avui en dues oportunitats en tota la història d'una competició que va néixer el 1902. Així és, i veiem ara a Sissoko, que està... No, si al final Torres te'l carregaràs, a Sissoko. En els dos canvis ja dia que Sissoko anava a ser substituït, ara... La veritat és que el nivell del València avui no està agradant-me, però Sissoko ni de mi centre ni en la part de l'alta ha portat pràcticament res. És més, ha perdut algunes pilotes molt compromeses per al València. Però això són apreciacions meues. L'entrenador estarà tenint un altre punt de vista quan el mantén el camp, evidentment. Té problemes al turmell dret, encara que sembla que no representaran cap problema. Ara ja se li demana a l'àrbitre el permís oportú per tal que Sissoko reintegra el terreny de joc. Juga el València en atac, baló novament penjat a l'àrea, la busca David Albelda. Albelda cap arrere, toca David Navarro. Hi havia fora de joc, ve de fora de joc mixta. Mixta, sí, efectivament. Ve de fora de joc mixta. Dels dos pitxitxis valencianistes amb tres gols, Mista i Oliveira. Entra Sissoko, 11 contra 11. Ha llançat Oliva. Buscava pentinar de camp Marcos Estruc. El baló per a Palacios, busca Juanjo. Ja havia eixit el baló. Serà servici lateral per al València. De les formes, jo, és que hi ha coses que de vegades no entenc massa, no? Però... Lucete estava creant algo de perill en aquesta banda dreta. Juanjo no estava entrant en joc. Ara ha fet el canvi, està baixant la Rufeta en una posició que no és la seua i Juanjo està entrant més en joc. No sé. Jo és que aquest canvi no l'haurà fet. Ja t'ho dic. L'entrenador és el que mana. Llançarà Palacios. Minut 23. Directament als dominis d'Andreu Palop. Andreu Palop ràpidament. La buscava de cap mixta. Allunya Palacios. I ha guanyat ara la posició allà la Marcos. No pot controlar Rufete, servici lateral per al Castelló. El llançament Juanjo. Atre Juanjo per a Melgar. La recupera Albelda. Rebota Melgar, la recupera Rufete. Se l'espolsa de damunt Rufete. Recula la defensa del Castelló, la buscava Sissoko. La pilota per a Oliva. Oliva que l'ha deixada ja per a que jugue Mora. El baló que acaba perdent-se per un lateral, servici de banda per al València. Empata 1 a Castalia. Marcos al minut 39, Baraja al 18 de la represa. La veritat és que li ha fet mal aquest gol al Castelló. Ha baixat un poquet més la intensitat, encara que estan treballant moltíssim. I això, com bé apuntava en la primera part, Xavi Robert pot passar-li factura a nivell físic, però en certa forma aquest gol ha fet que el València adelante un poc més línies, sense massa claretat, la veritat, però ha fet que avancen línies i el Castelló no acaba d'assentar-se en excés. Torres, quanta raó tens quan dius que hauria d'haver canviat a Sissoko, però fa dos canvis ja? No este canvi, fa dos canvis. Sí, és que jo creia que era aquest el canvi.
més natural. No és el seu dia, ningú discutís que pugui ser el dia de demà un gran futbolista, però jo crec que avui no està donant el nivell exigible per a este partit. Que a més no està participant pràcticament en res del joc, ni en principi defensiu en el doble pivot, ni de creació tampoc, ni... Hi ha una targeta groga per a... Per a de Albert. Per a de Albert, sí. Primera targeta groga que veu un jugador del Castelló per a de Albert. Excessiva. Excessiva perquè de Albert ha anat en tot moment a intentar jugar el balón. És falta perquè en el cos es penta Baraja, però excessiva la targeta groga. Llançarà Soriano. Jugada a balón parat, de nou. Els gols, almenys els que pugui marcar el València, si han de vindre seran a balón parat o no seran. Des del Castelló poden vindre en qualsevol moment, perquè és el que més futbol està proposant esta nit. Quan dic futbol, dic futbol de tocar, futbol de combinació, de jugades de combinació. Ara amagat a David Albel, de la deixa arrere per a Iala, Iala que toca per a David Navarro. I ha fet mal el balón, David Navarro. No vol massa romanços, la deixa arrere per a Andreu Palop. Estirant-se... Ah, n'hi ha un altre, no és només Sissoko, eh? És que... I Canovio, on te'l deixes, a Canovio? No sé qui dius, no sabia jo que digues Canovio. Però de totes formes, que el València, avui, una de les seues principals armes són les bandes, però avui pràcticament no han jugat, per això és per cert, no han donat profunditat, sobretot perquè no han tingut la pilota, evidentment. I homes com Canovio, el mateix Rufete que diu que traslladar-lo al lateral dret. Jorge López fins ara no ha tocat pràcticament cap valor. Les bandes no han funcionat pràcticament res. Canovio que rebrà assistència. Sí, ha tingut ahir un xoc amb Marcos i sembla que el jugador uruguaià s'ha quedat després de la gespa, tarda en reincorporar-se. En principi no semblava res massa greu, però el remat ha hagut d'entrar el doctor Candel. De totes formes, Miquel Àngel, sí que la posició de Canovio moltes vegades és de mitja punta. Això fa que se creen espais a l'esquena i que puguen aprofitar, sobretot el lateral. El que passa és que Soriano està mantenint moltíssim la posició. Però si és de mitja punta, qui juga per l'esquerra? Pregunto jo. Espera per a que el lateral, teòricament, puja per a... Sobretot aprofitar. Exacte, perquè Soriano no s'ha prodigat. Clar, però perquè té a Ollés ahir, que és un home que fixa la marca, un home que és davanter, és molt ofensiu i per tant no baixa pràcticament a defensar i Soriano té que mantenir la posició. Una altra cosa seria que algun futbolista, sobretot de mitja punta, poguera aprofitar aquesta posició o aquest espai lliure que crea l'home de banda. És a dir, intercanviar-se o fer-se aquesta permuta entre el mitja punta i l'interior d'aquesta banda. En aquest cas, Canovio i Mista quan juguen en aquesta posició o el mateix Sissoko. Canovio que se'n va en direcció a la banda. A rebre la pertinent atenció. Recordem, en els partits avançats avui, classificats ja, Deportivo de la Coruña, Real Madrid, Barcelona, Villarreal i la gran sorpresa, Gimnàstica de Torrelavega, el cuer del grup primer de la segona divisió B, que s'ha desfet de l'Atlètic de Bilbao. L'Atlètic de Bilbao que li passa com al València. En la Copa l'eliminen a les primeres de canvi. Melgar. Serà valor per al València, indica Tellez Sánchez. Hi ha un jugador del Castelló, estès sobre l'herba. Està estès sobre la gespa del Castelló, just davant de la banqueta on es troba el València, Rafa Benítez. Però sembla que no va tindre cap problema el jugador blanc i negre per a poder continuar jugant. Doncs el de Jumilla, que ja sembla recuperar-se. Ha pentinat Jorge López. Novament Jorge López. Baló que recupera en canvi per al Castelló de Albert. Torna a tocar i més tocar el Castelló. Juanjo buscava Melgar, aixit Ayala. Ayala que allunya. Recuperarà Palacios. Palacios que llança arrere per a Mora. Mora que toca de primer per a Espeleta. Espeleta arrere per a Oliva. I molta comoditat per a la defensa del Castelló. Ha baixat moltíssim la intensitat de la pressió del València i això fa que estiguin
inclús triangulant còmodes el Castelló. Soriano baraja per terra. A llançar baraja. Baló que ha tocat mixta. Ganovio que la busca. Servici de banda per al València. Llançarà l'uruguaià. Soriano. Soriano a l'àrea. Buscava el remat a baraja. En canvi el baló per a Jorge López. Havia eixit ja, sí. Serà servici de porta. Sí, aprofitarà el Club Esportiu Castelló per a fer un nou canvi. Es tracta de Jorge Fuentes, que entrarà al terreny de joc per Juanco. En principi, un canvi natural d'home per home que no va representar cap modificació tàctica. Ojo, amb tot problemes físics, perquè en els últims minuts sí que estava participant moltíssim en el joc ofensiu del Castelló. El segon canvi de José Luis Oltra. Quan es juga al minut 31 d'esta segona meitat, a Castalia, Castelló 1, València 1, segona ronda de la Copa del Rei. En veritat són els 32 aus. El Castelló va quedar exempt en la ronda prèvia. Té que obrir el camp, el València. La novia hauria de fer el desmarc abans. Centrada en direcció a l'àrea i el remat de mixta. Estranyíssim, sí. Estranyíssim, perquè estava totalment sol i a més en ventatge. Colpeja Oliva. Ha tallat David Navarro. Baló de baraja arrere. Jorge López per al Velda. El Velda per a Rufete. Continua Rufete. Tapava Melgar. La targeta que ha vist d'Albert ha sigut per l'obstaculització a l'hora de llançar la falta. Era estrany que per aquesta jugada tragui la targeta. El que passa que ha sigut una jugada tan estranya. Jo crec que ha estat molt hàbil el jugador del València, ha tingut molta picardia i veient que d'Albert estava allí davant, tampoc sense massa intenció de dificultar en excés, sinó tractant que se posicionarà un poc l'equip, l'ha treta molt ràpidament i, clar, en seguida ha picat també l'àrbitre i li ha hagut de mostrar la targeta d'Albert. Colpejarà Oliva. Enviament d'Oliva, el tall Jorge López. L'exjugador del Villarreal, el de la Rioja, que se l'endú finalment, envia avançat a mixta l'avantatge per a Oliva. A llançar de porteria amb potència Oliva. Ja va tocar Eloi. Ayala al rebuig. Enviament de Canovio. Es demana i s'assenyala fora de joc de mixta. Ara estic advertint que està més avançada la línia defensiva del Castelló. Això li dona més opcions al València, que en velocitat pot sorprendre en algun rebuig orientat o inclús que Baraja puga fixar alguna pilota, pot habilitar a mixta i les incorporacions de Jorge López, sobretot, per poder fer més mal al Castelló. Canovio, falta. Ara sí que havia doblat perfectament Soriano. La falta d'Ollers. Sí. Jugador arribat en guany, procedent de l'Hospitalet. Sí, quan s'acaba de treure una targeta Pepe Mora. La segona per al Club Esportiu Castelló. La quarta en el còmput total del partit, perquè l'havien vist també Soriano i Navarro en el València. Sí. Una entrada dura, sí. Sí, ha sigut la jugada que acaben de veure en la repetició. El joc encara interromput. Es reprendrà amb llançament de falta a favor del València. Camí del 35, amb tota l'emoció de la Copa del Rei. Llançament en direcció a l'àrea. El remat, finalment, per a la intervenció d'Oliva, que ha llançat fora. El baló anava, jo crec que no anava per el sí. No, anava fora. Jo crec que anava fora. El llançament ha sigut de Navarro. Segon córner per al València. En el primer llançament ha vingut el gol de l'empat.
I anem a veure què li passa a Tella Sánchez, si hi ha problemes altra volta amb els rotllos de paper higiènic. Sí, es dirigeix a parlar... No, ara no, ara ha llançat un mòbil. Un mòbil. Bé. És que hi ha gent que no aprecia les coses o... No sabem per a què volen els telèfons, que si no espera comunicar-se. Sí, jo no ho havia vist mai, que llançaren un telèfon mòbil. Jo recordo en aquell Barça-Real Madrid en què va caure de tot i també va caure algun mòbil juntament amb algun objecte home, més estrany. Coses rares hi han hagut, eh? Caps de cerdos en el Camp Nou, llançaments de misteres... Atenció a l'acció del llançament del córner, allà a la dislària, el valor rebotat... Quina espenta, és penal, eh? S'assenyala el penal. Assenyala el penal Tella Sánchez. Protesten els jugadors del Castelló, però jo crec que és la mateixa jugada ingenua que en el partit que hem vist també al camp del Rico. Ha espentat, eh? Sí, jo crec que l'ha espentat. Ara Marcos s'ha precipitat amunt del jugador, jo crec que l'ha espentat. Una espenta tonta. Minut 36. I anem a veure la repetició. Així Marcos... Li posa el braç damunt i és d'allò que es pita o no es pita, Torres. Sí, sí, però és que li fica ahí, li fica el braç, l'atropella pràcticament. És que ha sigut molt ingenuo, Marcos, perquè la Lina Bar no tenia pràcticament ninguna opció de crear perill i, per tant, simplement aguantant la posició, pràcticament la Lina Bar l'haverà regalat. Sí, a més, el jugador del València groga per a Ollés. Va acabar fora. Atenció, que crec que ha vist la groga a Ollés i si és així, és la segona. Bé, jo tinc la d'Albert i Mora. Jo crec que ha ensenyat a Ollés una segona groga. I si en tenia una d'Ades, no sé. Pensa que fins ara les tenien d'Albert i Mora i ara esta és la... No, no, Ollés no tenia groga. Li veu la primera groga. Llançament i ha rebut ara alguna cosa. Un colp a Tella Sánchez. Això ja és més greu. Això ja és més greu perquè això sí que representa ja sancions dures. Sembla ser que s'ha marejat inclusiu. Doncs això són els seguidors que l'armen cada volta que ixen amb el Castelló fora de casa. No pot ser. I que estan donant-li una fama no massa bona. En Baracaldo va passar alguna cosa semblant i això no és positiu. No, no, perquè a més no representen a l'afició del Castelló. I sembla que té un trau Tella Sánchez, eh? Doncs això li va costar al Castelló un fort correctiu. A veure què li ha llançat el gamberro de turno. Què és això, una llanda o...? No s'aprecia, però... Pues si estigueren tancats en la presó és que llancen aquestes coses i els clubs saben qui són i no es deixaren entrar, no passarien aquestes coses. I això no es demostra així l'amor a un club, sinó tot el contrari. Així es demostra... És que és lamentable l'espectacle que està donant-se, eh? I per culpa d'uns quants gamberros se ho paguen tots. Això hi ha que puntualitzar-lo perquè no representen a l'afició del Castelló, eh? No es representen ni a ells mateixos. No, i és que justament en aquesta graderia on tradicionalment sempre hi ha hagut molt d'ambient, molts aficionats del Castelló han hagut de canviar de lloc en Castàlia per tal de no veure's barrejats en aquest ambient negatiu o en aquest sector de l'afició que en absolut representa el Castelló i que no li demostra i no mai li fa cap favor al Castelló. Per molt que ells creguin el contrari. No, no, no. I fins ara l'aficionat del Castelló s'ha comportat sensacional, animant el seu equip quan ha hagut d'animar-lo, l'ha ficat en el partit quan estava per davant del Castelló i s'ha comportat d'una forma genial. És una llàstima que... Estan tots els jugadors tornant-se bevent, s'estan llançant balons al camp per tal que no es gelen, per veure què és el que ocorre amb l'àrbitre, amb Tella Sánchez, juntament amb els assistents, se n'ha entrat al vestidor, també el quart d'àrbitre, és a dir, que de moment només jugadors i entrenadors sobre la gespa de Castàlia, aprofita José Luis Oltra per a mantenir la xicoteta reunió. Ho hem vist ara en la repetició, la groga no era per a Ollés, era per a Miguel, per al capità. I anem a veure si Carles Moratal, des de realització, ens torna a mostrar la jugada del penal, perquè n'hi ha... molts dubtes. Uns diuen que és que s'ha llançat a la piscina David Navarro. Contacte ha hagut, ha ficat el braç
Marcos, és que pràcticament l'ha atropellat. Jo, almenys des de la meva posició, el que m'ha semblat és la típica jugada de notar contacte i buscar la caiguda. Això està clar, que David Navarro només ha sentit el que li posava la mà damunt Marcos, se n'ha anat cap a terra. És que seguís pensant que Marcos s'ha precipitat en aquesta jugada, és a dir, ell no té ni que arrimar-se. Clar, això és que nosaltres ho veiem una repetició i una altra repetició i una altra repetició. Clar, l'àrbitre té una altra perspectiva, ell ho veu des de l'altre costat. És que l'ha atropellat literalment. Li pot posar el colze damunt i, clar, ell el que veu és això, que Marcos posa la mà i que l'altre cau. Si tinguera tantes repeticions com tenim així, possiblement haguera canviat la seva decisió, però... Així al nostre costat està Manolo Serrano, que s'ha hagut de retirar en la primera part i que no està entenent la jugada del penal. Bé, Manolo, per a tu no és penal, no? Per mi no, no sé. Jo abans que arribi Marcos, jo crec que el jugador ja està al terra. Fixa't, jo va, el toca la pilota i ja està al terra, ja. Fixa't, ni el toca. Per mi no és penal, va. Això d'aquests penals n'hi ha 3.000. Les apreciacions de Manolo Serrano, un dels jugadors del Club Esportiu Castelló, que ha participat en la primera part i que es mostra contrari a la decisió de Tenyes Sánchez. Però jo insistís que siga o no siga, això és un joc. El que no pot acabar és en un trau en la sella de l'àrbitre, perquè un gamberro llança una cosa des de la graderia. Això és... Vamos, ja ha sigut lleig el llançament del mòbil. Això du el futbol per uns camins que s'ho hauran de prendre molt seriosament els dirigents. Atenció, els dirigents dels equips de futbol. I quan este últim cap de setmana hem vist imatges tristíssimes i que mai haurien de córrer en un camp de futbol, que al cap i a la fi es tracta d'anar a veure un espectacle i de viure amb passió, ben entesa i amb intensitat un espectacle. Però també els comitès i les federacions són massa condescendents perquè el tancament del Camp Nou, del famós Cap de Cerdo, encara no s'ha fet efectiu. No, no, encara no s'ha fet. Ja ha passat més d'un any. I això és el que no pot ser. S'ha de ser exemplaritzant les sancions. I si no és exemplaritzant el tancament d'un camp, doncs que es jugui a porta tancada. És igual que el tema de les bengales. Està tipificat i està sancionat, però en tots els partits vegem bengales en els estadis. Després d'haver patit aquell accident en el camp de l'Espanyol, on va perdre la vida un xiquet d'una bengala marinera d'estes, és increïble. És que això s'ho hauria de perseguir, però d'una forma molt forta. Jo insistisc en el mateix tema. Els clubs saben ben bé qui són. Per exemple, ja que hem parlat del Barça i del Cap de Cerdo, una cosa que ha fet bé el president Laporta ha sigut llevar el terreny que tenien acotat en les dependències del Camp Nou als boixos, que eren els mimats de Gaspar. Una altra cosa que s'ha fet, per exemple, bé en el Madrid, un control especial perquè els ultres no entren a baixes i coses rares. Doncs totes aquestes coses s'han d'anar aplicant a poc a poc, perquè... És que evites molts problemes. Estàs jugant també en la imatge del club. No en la imatge del club. I en la seguretat de... I que tu no pots anar en un fil teu tranquil a un camp de futbol, perquè no saps si passarà alguna cosa, no? I és un esport, és un joc. Que n'hi ha interessos, molt bé, però... El partit este du camí d'haver començat dimarts i acabar dimecres. Sí, perquè ja portem més de 5 minuts que Tellez Sánchez s'ha retirat dels vestidors. De moment no s'aprecia cap moviment per la zona dels vestidors on ha entrat Tellez Sánchez per tal de ser atès pel metge del Club Esportiu Castelló i els jugadors... Bé, estan fent exercicis de calfament, esperant a veure què és el que ocorre, i molt lamentable el que ha ocorregut quan avui havia de ser un dia del tot el contrari, un dia de festa i un dia per a disfrutar d'un bon espectacle com era el que s'estava vivint sobre el terreny de joc. Doncs així tenim en imatge Fuentes, que era l'home que ha entrat a la mitja hora en substitució de Juanjo. Sissoko. Juan Carlos Vidal, què és el que passa? S'ha dit que s'ha suspès. S'ha dit que s'ha suspès, eh? Doncs ahir s'ha... Que per agressió se pot suspendre i l'ha suspès. Bé, ixa és la decisió de... Doncs jo crec que no és una decisió intel·ligent.
excomunicada per Juan Carlos Vidal, el delegat de camp. Bueno, pues ara el que està clar és una cosa, que este partit es reprendrà a porta tancada en un camp neutral, molt probablement. Començarà el partit en llançament del penal i l'escàndol està servit. Però jo crec que això no fa ningú favor al futbol. Possiblement en el reglament tinga raó Tellez de que per agressió puga donar el partit per acabat, però això és donar-li la raó al gamberro. I perd l'espectacle, perd l'esport, perd el futbol. Avui és un dia trist, Torres. Sí, totalment, totalment. Però hi ha que puntualitzar, com te deia abans, que aquesta gent no representa l'afició. A més, ho ha dit perfectament Miguel. Ho han dit des d'ací, evidentment, no representa l'afició del Castelló. I una llàstima, perquè és que s'ha recuperat l'afició del Castelló, ha tornat a Castalia, i això és una grandíssima notícia. Però tu saps en què obriran demà els telediaris nacionals? Sí, sí, és cert. I això a qui li fan favor? Jo és que crec que inclús els mateixos aficionats que estan en rodalies de l'agressor, tenen que haver-li... Este Manx Xavi Oliva, que està un poc indignat per la notícia de la suspensió del partit. Jo crec que sí, perquè, bueno, no sé si quedaven 7 o 8 minuts, jo crec que és una llàstima totalment que està aquí al camp i... I bé, que sí que l'ha donat un... Alguna cosa em sembla que l'ha donat a la cara, però... Però bé, a mi a cada partit també em donen cops amb, jo què sé, amb claus, amb el que sigui, i jo continuaré sota els pals. I per 10 minuts que queden, si ell no vol sortir, que surti el quart d'àrbitre, no? Bé, les paraules de Xavi Oliva, que també es retira, indignat per aquesta suspensió del partit, i... Jo opino el mateix que Xavi Oliva. Té tota la raó, és a dir... Hauria d'haver... Acabat el partit, si no pot Tellez Sánchez, el quart àrbitre. Josep Miquel Torres, recapitulació final. L'arribada dels equips abans de l'eixir del camp, dels protagonistes d'este minipartit. Esperem a veure si és possible veure l'arribada dels components del trio arbitral, que són els mateixos de fa 15 dies. Jesús Tellez Sánchez, l'àrbitre principal del Col·legi Català. Quan són els jugadors del València és que salten. Que curiós observar com no hi ha ni protestes ni xiulets contra els jugadors del València ni res, perquè és un partit fantasmagòric. No hi ha espectadors a les graderies, només mitjans informatius, forces d'ordre públic, empleats dels dos equips i en este cas també les forces d'ordre públic. Anem a les formacions. Per part del València, Palop a la porteria dorsal 13, amb Ayala i Marchena en defensa, acompanyats per Soriano i... David Navarro. Curro Torres no està massa bé. Aquest sistema tàctic, de moment, hem de dir que no està massa bé, perquè Navarro no jugarà per l'esquerra, ho farà Soriano. En tot cas, Curro Torres i Baraja estaran en el doble pivot. Més avançats no seran Curro Torres. Està tot malament. Vaig a dir-ho bé, no ens liem, Torres. Sí. Palop a la porteria, Curro Torres lateral dret, David Navarro i Ayala en l'eix de la defensa, a l'esquerra Soriano. Doble pivot, Marchena i Baraja, Rufete per la dreta, Canovio per l'esquerra, mitja punta Jorge López, més avançat mixta. Eixa sí, eixa sí. Anem als bells suplents, Cañizares, porter suplent, com a jugadors de camp, Carboni, Aymar, Xisco i Sissoko. La pancarta i el lema, no a la violència. I anem amb l'alineació del Castelló, també per posicions, sense mirar a monitor. Tenim la nostra, Raúl Jiménez a la porteria, lateral dret Espeleta, eix de la defensa per a Miguel i Mora, per l'esquerra Palacios, doble pivot per a De Albert i Melgar, per la dreta Ollés, per l'esquerra Fuentes, mitja punta Eloi, home més avançat per a Marcos. A la banqueta estaran Rodri, dorsal 12, 13 Oliva, porter suplent, 14 Xavi Gràcia, 15 Castell, 16 Quero. L'equip arbitral, al capdavant Jesús Tellez Sánchez, 35 anys, administratiu, tercera temporada en primera. Al València li ha dirigit 4 partits, 3 victòries, 1 empat, cap derrota. Raja Fernández, Novoa Robles, quart àrbitre Álvarez Izquierdo, els mateixos de fa 15 dies. Josep Miquel Torres, alguna novetat? No, que resulta curiós. Curiós que els jugadors del València i del Castelló han iniciat d'una forma molt estranya, sobretot perquè no tenien que saludar, no tenien el compromís de saludar absolutament a ningú. S'ha escoltat una traca, però era fora del camp. Sí, sí, sí. En quant al... Anem a veure l'esquinia, l'esquitxuta, pareix que serà mixta. Això és una guerra psicològica. Jo porto pensant tota la setmana, dic, aneu a veure, què pensarà Oliva, en este cas ara Raúl Jiménez, què pensarà Baraja? Baraja dirà, xute per on sempre, Oliva, en este cas ara Raúl Jiménez, intenta parar-li el penal per on sempre llança. També és possible que, aprofitant el bon estat anímic de Mixta,
està fent gols últimament, també Sabasa també s'ha pogut jugar. Pues atenció que en esta història de del gat i la rata, Raúl Jiménez i Mista són els convidats de pedra perquè no eren els protagonistes. Oliva està tota la setmana veient vídeos, parlant en ràdios, televisions, diaris. Baraja, que no havia pensat res, avui ha llançat tres penals en l'entrenament, els tres li s'ha parat Palop, i resulta que al final ni Baraja ni Oliva. Raúl Jiménez a la porteria, llançarà Mista en un partit sense públic a l'estadi municipal de Castalia, en el mateix lloc on es produïren els incidents fa 15 dies. Llança Mista, ha parat el porter, el remat, gol. Gol del València. Precisament de Baraja, Torres. Sí, sí. Precisament de Baraja. Què coses té el futbol, què coses té el futbol, perquè n'hi havia un després del penalt, o bé per a que el Castelló poguera de nou empatar, o per a que el València aguantara, però curiosament ha fallat el penalt, però s'ha donat l'altra circumstància que molt poca gent també comptava, no? Perquè era fallar-lo o fer-lo, però no comptàvem pràcticament en el rechaz, i en este cas Baraja ha estat molt atent, i ha sigut el que ha fet el gol. Un gol a dos guanya el València i ja poden escoltar l'ambient que n'hi ha a Sidal, perquè estan tots els mitjans de comunicació pràcticament en un punt. El llançament esquerra de Mista. Que bé s'ha tirat Raúl, eh? I, sí, s'ha tirat sensacional, perquè aquests pilotes baix són molt difícils de parar. Veiem de nou la repetició del llançament. I Baraja, que està molt atent per a fer l'1-2. Guanya el València, però el Castelló ara té pràcticament 8 minuts per a intentar tornar a posar les coses com estaven abans del llançament de penal. I ja està la variació tàctica, ja està Miguel de davanter centre, com anunciava José Luis Oltra, junta Eloi, junta sobretot Marcos, i a penjar balons. Ara sí que joc aèric. Hi ha hagut una caiguda d'Itàlia del València, demanen els jugadors del Castelló que hi ha hagut penal, protesta Marcos, targeta. Targeta groga no ha sigut per a Marcos. I sí, Xavier Robert Pera, crec que Fuentes. És per a Fuentes, el jugador del Club Esportiu Castelló, que ha vist d'aquesta targeta després d'aquesta acció, en què s'ha reclamat una altra pena màxima per part del jugador Martínez i que ara veiem repetida. Pues anem a veure què opina Josep Miquel Torres. Hi ha hagut joc perillós de Baraja, s'ha tirat, s'ha llançat una planxa. Uf, molt complicat, molt complicat. Recordem que Navarro i Soriano ja tenien targeta groga. Si veien una altra targeta groga, veurien el camí dels vestidors. En el Castelló va ser llançat el córner. Mora, Miguel i De Albert foren els amonestats. Continua este mini partit a l'estadi municipal de Castalia. Llançament llunyà, baló a la dreta de la porteria. Defensa per Andreu Palop, que avui compleix 30 anys. I ara esperar el Castelló al futbol directe, sense elaborar massa la jugada, buscant els postes que estaran allà dalt, i sobretot també la segona jugada. És important que, sobretot Eloi, que va jugar en aquesta mitja punta, pugui aprofitar alguna circumstància. I el València, acumular gent allà darrere, Marchena, que és el teòric pivot per davant d'Ayala i David Navarro, va incrustar-se segur com a tercer central per a neutralitzar aixòs tres davanters centres, pràcticament. Quan hem tornat a veure l'acció, protagonistes Marcos i Eloi per part del Castelló. Parlava Josep Miquel Torres de joc perillós almenys, per tant, haguera sigut indirectilitzat. Bé, parlem d'alguna de les circumstàncies que envolten aquesta curiosa decisió, perquè no és molt habitual veure com es reprèn un partit d'esta forma. Hi ha precedents, hem parlat al llarg de tota la setmana d'aquell partit València-Saragossa dels anys 70, partit que fou tristament cèlebre per un arbitratge que va patir el València molt negatiu. Crec que era Sánchez Ríos l'àrbitre d'aquell partit, després fou Balsarrón el que el continua en Madrid. Però el Castelló i el València haguessin pogut canviar avui totalment de dalt a baix les alineacions. L'única salvetat era que els dos jugadors que foren substituïts en aquell partit per bàndol, en el cas del Castelló, concretament Juanjo i Serrano, i en el València, Garrido i Sánchez, no podien ser alineats, com tampoc hagueren pogut ser alineats tots aquells que haveren pogut veure targetes roges a conseqüència d'aquell partit o d'un altre que haveren complit en el partit d'avui. Per tant, tots els jugadors inscrits en el moment de la suspensió amb fitxa, tant en el Castelló com en el València, podien ser alineats. Ha hagut alguna targeta, Xavier Robert? Sí, ha hagut targeta per a Palop en retardar-se en la treta des de la porteria, així ho ha reclamat Miguel, i Telle Sánchez, així ho ha senyalat. Doncs estem en el minut 39, anem amb més premisses. El partit es reprèn amb llançament des del punt de penal. No tenia per què ser necessàriament
en la porteria on s'ha llançat. Seguera pogut llançar en l'altra, però s'ha llançat des d'on es va produir la infracció. Tampoc tenia per què haver sigut el mateix àrbitre el continuador dels minuts que queden. En canvi, el comitè ha decidit que fora Telles Sánchez. I el temps que es prolongarà no serà l'acumulat dels minuts que es van disputar en aquella segona part, sinó només dels 9 minuts pendents d'avui. És a dir, tot el que es produïsca a partir del llançament de mixta serà el que finalment es descompte. És evident que si el Castelló ara aconseguirà l'empat i s'arribarà així al final del partit, al final d'aquests 9 minuts, més el que puga allargar Telles Sánchez, s'aniria a una pròrroga de mitja hora i posteriorment als llançaments des del punt de penal. Anem amb el joc en directe perquè estem ja en el minut 40, restaran 5 per al final del partit. És el València que intentava jugar per la seva zona esquerra, per mitjà de Soriano, que rebrà servici de banda a favor del Castelló. Davant d'un Castelló que està ja penjant balons, com hem dit abans, i un València molt replegat. El Castelló està deixant molts espais. Vist és el perill que té el Castelló, però és que no té altra. És a dir, té que anar a intentar empatar ràpidament el partit perquè van passant 3 minuts. Anem a veure el descompte que dona Tellet, però la veritat és que van contra rellonge i això pot vindre l'ansietat un poc, no? De totes formes, va ser molt complicat sorprendre una defensa del València molt poblada. Anem a veure si el Castelló és capaç. Ja ho ha dit José Luis Oltra, que no era este el moment si marcava el València de traure el llibre. I per cert, pel que parlàvem del temps, ja Rafa Benítez prepara algun canvi. Estaven Sissoko, Aymar i Xisco Calfán. I ara acaba de cridar als tres jugadors. Per tant, només li resta un d'una substitució i presumiblement la farà per tal de perdre un poc més de temps. El Castelló juga amb els mateixos que estaven al camp en la suspensió, excepte el porter. En el València falten Sissoko i Albelda de l'11 de l'ajornament i estan Marchena i Curro Torres. Ha tret la falta Melgar, el valor per al rebuig de Palop. Finalment també és Soriano. Mista l'autor de llançament de penal. La pilota que arriba, Rufete. Atenció a Rufete. L'acompanya Canovio. Atenció al llançament de Canovio. Gol! Marca el València i pràcticament pot arribar el final del partit amb este llançament de Canovio, que significa l'1-3, Josep Miquel Torres. Sí, previsible, ho hem dit. El Castelló estava obligat a anar a l'atac, a fer un futbol més directe, però després, clar, se creaven molts espais. Pràcticament deixava tres homes darrere Oltra, arriscava, i la velocitat d'homes com Canovio en este cas, Rufete, que ha fet una bona passada pràcticament de memòria, la contra ha sigut sensacional. Ha hagut algun conato de discussió entre alguns futbolistes, jo crec que no deuen arribar a res d'això perquè l'eliminatòria està decidida i no val la pena. Cada un té el seu compromís, un davant el Nobel d'esta setmana i sí, Castelló Nobel. I el València, evidentment, el Deportivo, no? Que és una gran pedra de toc. Pues els vídeos han sigut protagonistes. Oltra ha demanat els vídeos dels penals llançats pel València Club de Futbol en els últims 2 anys i estudiar-los amb el porter Oliva. Oliva, que en Lliga havia rebut 2 penals en contra, partits contra el Cartagena i l'Espanyol, i en els 2 casos havia encaixat gol. Això és molt curiós perquè contrasta amb el porter del Lleclà. Resulta que en el Lleclà, l'últim partit a casa del Castelló, el tècnic del conjunt murcià, José Víctor Rodríguez, en lloc de projectar una pel·lícula en el vídeo de l'autobús, va projectar un partit en el qual hi hagué llançament de penal de l'especialista del Castelló, Melgar. En el partit es produí un penal, llançar Melgar i el parar el porter del Lleclà. Això són les xicotetes històries que envolten un partit que passarà a la història, evidentment, perquè, vaja, jo mai havia fet un partit en el que els únics components del públic, entre cometes, són policies, jugadors de futbol i periodistes. Bé, i ja atenció quan es va produir aquest canvi, entrarà Xisco per mixta i atenció a les banquetes perquè José Luis Oltra i Rafa Benítez s'estan dient en aquest moment mantenint un diàleg curiós perquè José Luis Oltra li recrimina a Benítez que amb 2 gols d'avantatge no cal fer un canvi per a perdre temps i bé, han hagut algun encreuament de paraules d'una banqueta a l'altra. Però jo crec, Xavier, que no és que estiga pensant ara Rafa Benítez, avui està pensant ja en el dissabte. És que Mista està en vena i el vol per al dissabte. Exacte. Jo crec que no és menysprear en aquest cas el Castelló demanant eixa mena de temps mort quan estem en el minut 44. No té necessitat i la diferència és gran. Jo crec que pensa ja més en el partit del pròxim dissabte, que per cert també televisarà en directe Canal 9 des de l'estadi municipal de Riazor. Primer contra el segon, el líder de la Lliga Espanyola, el València, contra el Deportivo de la Coruña, i no vol arriscar el més mínim. Clar, el que passa és que s'adjunten molts nervis perquè s'ha produït la situació desitjada.
de parar el penal, però en el rebuig tan marcat del gol i després bueno, l'acció polèmica sobre Marcos i el segon gol que acaba de rematar la faena per al Castelló. Baló per a Rufete, estem a punt d'arribar al 45, la pilota finalment per a Raúl Jiménez. No sé si han parlat de Raúl Jiménez i no hi ha temps afegit. Això s'ha acabat i és curiós com ens havien reservat moltes coses per a contar-los, però crec que no hi ha temps per a molt més, perquè això s'ha acabat amb la victòria del València. Això sí, jo diria que en esta ronda, no s'ha arribat ni al minut 45. No s'ha arribat perquè falten 6 segons en l'electrònic de Castalia, però jo crec que és el rellotge de l'àrbitre. Passa una cosa, que l'electrònic ha començat a funcionar a partir del llançament de penal. Jo crec que el que ha ordenat l'àrbitre del partit era en el moment en què xiula i indica que es passa el llançament és quan comença a rodar. Però vaja, són solament segons i com que hi ha dos gols d'avantatge s'ha decidit perdonar per acabat el partit. Dia que no hi ha massa sorpreses en esta jornada de Copa, dir-los que només s'han caigut dos primeres, l'Atlètic de Bilbao i l'Albacete, quan en la 2000-2001 caigueren 12 primeres a partit únic, en la temporada següent 12 més i l'any passat foren 10. Ara només s'han caigut dos de moment, dir-los que pròximament es farà el sorteig per als 700 de final, que es disputaran també a partit únic el 17 de desembre. Algun entrevistat, Xavier Robert? Bé, tractem de parlar amb algun dels jugadors, Melgar. Bé, s'ha produït la situació que desitjàveu, però en la continuació la jugada arriba del gol. No, yo creo que la jugada ha ido acorde con lo que ha pasado en la eliminatoria y con el lío y con... No podía acabar de otra forma, que para nuestro portero fenomenal el penalti y en el rechace no lo han metido, ¿no? Bueno, es un juego y bueno, lo que hay que hablar es de fútbol, dejarse todo lo demás fuera y bueno, ellos han ganado, han metido más goles y son justo vencedores, ¿no? Parlant de futbol, com has vist aquesta acció sobre Marcos, perquè ha tingut la continuïtat, que ara ha pogut tindre continuïtat en un altre penal, en l'altra part. Yo creo que esa acción, sinceramente, la pones junto con la que nos pitaron en contra y si hay alguien puede encontrar alguna diferencia que me lo diga, ¿no? Pero es algo a lo que ya sabíamos, que ellos son de primera división. Si encima, que es para mí de los mejores equipos, que no necesitan ayuda, pues se les da un poquito, es imposible, ¿no? Moltes gràcies a Melgar, que retira ja cap a la caseta, cap als vestidors. Mentrestant, els jugadors del València es troben al cercle central de Castalia, on sembla que acabaran de fer un calfament per tal d'arredonir aquest desplaçament a Terres de la Plana amb vice marcador favorable al final en l'eliminatòria. Bé, Josep Miquel Torres, jo realment no esperava que passaren tantes coses en tan poc de temps. Restaven 9 minuts i hem vist el llançament del penal, la parada del porter, ha marcat Baraja, que era qui havia d'haver llançat el penal. Hi ha hagut una jugada susceptible de penal en l'àrea del València, que si la xiula i la senyala i marca el Castelló, era la Igualada. I encara han vist un gol més, el que ha fet Canovio. És a dir, jo crec que els telespectadors han disfrutat futbol en estat pur, faltava només el públic. Exacte, futbol en estat pur. I a més, això té que donar l'experiència que moltes vegades, inclús en temps de descompte, se defineixen molts partits. És a dir, que en futbol pot passar qualsevol cosa en qualsevol instant.